estem vivint una veritable revolució. Els canvis nosaltres els veiem de dia en dia, però és una etapa tan revolucionària com quan van aparèixer els primers mitjans de comunicació audiovisuals al segle XIX i principis del XX. Aquest és un canvi d'aquesta magnitud. I això n'hem de ser conscients, i n'hem de ser conscients dels investigadors. Fa falta, encara més que mai, que la recerca sobre comunicació en el nostre país es faci, i es faci cada dia millor, amb més ambició. El nostre objectiu no ha de ser fer una recerca d'àmbit local, Catalunya és un país petit, no. Hem de ser més ambiciosos, hem de fer una recerca de caire internacional. Aquest ha de ser el nostre objectiu. Si es miren els papers que es publiquen arreu, difícilment trobarem un autor del nostre país. Això ha de canviar. De manera que us emplaço, ens emplacem a que canviï en aquest sentit la recerca sobre comunicació a Catalunya. Avui veurem, es presentaran uns treballs i doncs aquest és un bon camí, però és un camí que s'ha d'aprofundir. Vivim uns moments difícils, l'aspecte econòmic, per exemple, la recerca també necessita diners, vivim uns moments difícils, el mateix institut té els pressupostos retallats, i les seccions doncs, també. A més, els diners que tenim a les seccions en el fons estan a disposició de l'institut si l'institut té una falla econòmica que la pot tenir. I llavors utilitzaria els diners que hi ha. Nosaltres som en el fons institut, encara que siguem una societat filial. Bé, això, a més, voldria encara fer un altre comentari així general. A més dels canvis aquests revolucionaris amb la comunicació, canvis que estan alterant les formes de comunicació en la societat, tant les interpersonals com les socials, voldria fer un comentari sobre, lleuger comentari sobre la situació que està vivint el nostre país, delicada situació política i social que està vivint el nostre país i que nosaltres no podem veure al marge. És una equivocació creure que la ciència és un àmbit neutral que no té res a veure amb la resta de la societat. Si qui cregui això s'equivoca. Ho puc dir amb aquesta radicalitat. Tots els àmbits de la societat estan íntimament relacionats i un àmbit tan estratègic com la comunicació no pot estar al marge dels fenòmens gravíssims polítics que estan passant en el nostre país. De manera que jo voldria deixar ben clar aquesta idea, no? El qui cregui que la comunicació, que la recerca en comunicació o en qualsevol altre àmbit, sobretot en l'àmbit de les ciències socials. Potser les ciències experimentals, potser no, aquest fenomen, que també hi és, no es nota tant, però en l'àmbit de les ciències socials és evident que no podem viure al marge del que està passant en el país. De manera que jo us emplaço, qui cregui que el nostre àmbit, la recerca, és un àmbit aïllat i fora de la realitat, s'equivoca, senzillament s'equivoca. Voldria deixar ben clares aquestes reflexions i no voldria estendre'm més perquè tenim un programa que hem de complir, de manera que si cal dir alguna cosa més, potser al final ja podrem fer-ho. Ara jo demanaria doncs, que comencessin les sessions. Bé, bon dia a tots. Gràcies per ser en aquesta primera part
de la primera part de l'acte d'aquest, de la jornada d'aquest matí. Com heu vist en el programa, l'objectiu nostre com a Societat Catalana de la Comunicació era convidar una mostra, evidentment, no estan tots, de les recerques que s'estan fent actualment al país en l'àmbit de la comunicació, que tenen finançament del plan estatal de recerca més desenvolupament, R+D+I. El que abans de començar i cedir la paraula, únicament abans ho comentàvem, clar, la gent que està aquí podríem dir que és com la primera divisió de la comunicació al país, entre altres coses perquè diem que cada any es donen per tot Espanya al voltant de 20 projectes del plan estatal i normalment bastant mal finançats. Per tant, si ja és complicat aconseguir finançament, perquè hi ha molta competència i està molt finançat, aquí en tenim una mostra. La mostra, senzillament hem intentat que hi hagi bona representació de totes les universitats o una part de les universitats del país i, per altra banda, són projectes que estan en la fase final, o potser ja han acabat en algun cas, del seu desenvolupament i, per tant, podem mostrar alguns resultats. Abans de donar pas als ponents, que és la part important, sí que el que he fet aquest matí abans de venir és donar un cop d'ull a una eina imprescindible per conèixer la recerca en el país, que és l'informe de la comunicació a Catalunya que elabora l'INCOM des de fa un bon grapat d'anys, i perquè ens fem una idea del pes que juga des del 13 fins al 16, que serien els projectes que actualment estan vigents, les universitats o els grups de recerca catalans han rebut en l'àmbit de la comunicació 1.800.000 euros, que no està malament. Podríem considerar que són pocs, perquè si comencem a mirar projecte per projecte són molt pocs. Actualment hi ha 34 projectes finançats, que ens dona una certa fotografia del que tenim en el país. Podrem veure el pes que té si ho comparem amb el conjunt de l'Estat. Amb el projecte MAPCOM, que és un d'aquests projectes finançats i que ha fet una fotografia de la recerca a l'Estat espanyol, Catalunya representa el 20%, des de l'any 2007, el 20% de tots els projectes finançats pel plan estatal. Per tant, hi ha una certa correlació entre el pes que tenim com a població, per exemple, i el nombre de projectes que financem. És la comunitat autònoma, si em permeteu, que més projectes finançats té. Això ens permet tenir una fotografia, com us deia, una fotografia parcial, però sí que és veritat que veient aquesta fotografia podem veure avui, en les 5 presentacions que tindrem, una bona representació d'aquesta fotografia en diferents àmbits. I precisament comencem en dos àmbits que normalment estan bastant mal representats en aquests projectes de recerca. És a dir, sempre quan parles amb la gent de publicitat diuen que es financien molt pocs projectes de publicitat, i és veritat, hi ha més facultats de publicitat que mai en aquest país que aglutinen la major part dels estudiants en l'àmbit de la comunicació, però en canvi no dic que no hi ha molt poca recerca, hi ha molt poca recerca finançada amb diner públic, que ens haurien de fer pensar això què vol dir. I per altra banda, ja no dic l'audiovisual, sinó també l'audiovisual, a més té un problema afegit, que és la perspectiva històrica, que també és un altre dels problemes que té. Per tant, tenim aquí una representació de dos àmbits de recerca normalment infravalorats o infrarepresentats en els resultats finals de l'avaluació dels projectes del plan estatal. Dit això, i dono ja la paraula al doctor Àngel Quintana, conegut per tothom, és professor titular de la Universitat de Girona i ens presenta el seu projecte, el resultat del seu projecte titulat Presencia y representaciones de la mujer en el cine de los orígenes. Deixo la paraula al doctor Quintana. Doncs bé, doncs moltes gràcies per haver-me convidat. Jo crec que està molt bé doncs donar a conèixer doncs els projectes, perquè moltes vegades doncs la universitat s'ha concentrat molt en la recerca
i molt poc amb la divulgació, sobretot la divulgació de la recerca. Jo crec que és una de les tasques essencials que s'han de fer, i també donar a conèixer, com és aquest cas, a la comunitat d'investigadors una mica el que estem fent i escoltar el que estan fent l'altra gent. Bé, en el meu cas, haig de dir que si jo sóc doctor en comunicació, doncs, per l'Autònoma, però dono classes a Història de l'Art, perquè sabeu, doncs, que el cinema, doncs, és una assignatura troncal a Història de l'Art. Aleshores jo vaig entrar a Història de l'Art a la Universitat de Girona, i estic també mig camí en comunicació, perquè, doncs, des de l'any 2007 tenim un grau de comunicació cultural. I aleshores parteixo la docència entre els dos costats, i una part de comunicació cultural parlaria més de qüestions que afectarien més el present, i la recerca més historiogràfica la faria més de Història de l'Art. En aquest cas, doncs, és un projecte que parteix d'Història de l'Art, però que també hi ha gent de comunicació. És a dir, és una mica, doncs, el cinema ens trobem entre els dos àmbits. I a més, doncs, sí que és un projecte que a vegades, doncs, em sento com si fos un projecte de llatí i grec de la comunicació audiovisual, perquè del que parlaré no és de la imatge actual ni de la imatge digital, sinó de la imatge de finals del segle XIX, començaments del segle XX, que és una mica l'àmbit de recerca. Per què aquest àmbit de recerca? Hi hauria una raó pragmàtica. Doncs sabeu que a Girona hi ha el Museu del Cinema, que ara farà el seu 20è aniversari. Aleshores, tan punt es va crear el Museu del Cinema, parlant amb el director del Museu del Cinema, vam pensar en la possibilitat de començar a obrir un àmbit de recerca sobre el cinema dels orígens. És un àmbit que podria semblar nou una mica, doncs, aquí a Catalunya. Hi havia precedents, el Palmira González o Miquel Porter, per dir-ho d'alguna manera, que hi havien treballat des del seu moment, però sí que és un àmbit que en els darrers anys ha tingut un fort impacte dintre del que es denomina els estudis de cinema, perquè en certa manera és anant als orígens la forma que pots qüestionar algunes coses del que està en el passat, i el cinema permet una mica, doncs, anar als orígens. L'altra qüestió, doncs, el títol, doncs, veureu, Presència i representacions de la mujer en el cine dels orígens. Jo no sóc una dona, però sembla que queda evident, però em sembla, doncs, que el tema del feminisme, doncs, i el tema de la lluita feminista és un tema que és clau, que afecta tant homes i dones, i que a mi em semblava, doncs, que no per oportunisme, no tenim res a veure amb el MeToo i tot això que ha anat sortint als darrers debats en el voltant de l'àmbit del cinema, sinó que jo creia que havíem de tractar-lo. Jo us explicaré que jo formo part d'un projecte més ampli, que en el qual el punt de partida ha sigut sempre el cinema dels orígens, però que estic molt content, doncs, haver dedicat, doncs, el darrer projecte d'investigació en aquest àmbit. Bé, també perdoneu que el PowerPoint el tinc en castellà, perquè està tret d'una presentació que havia fet a Lisboa del projecte, vull dir que no hi ha cap problema, doncs, al contrari. A veure, el grup d'investigació, que és un grup d'investigació, doncs, que ja tenim, aquest és el tercer projecte finançat que tenim per part del Ministeri. També estem participant en un projecte europeu que també s'acaba, doncs, s'ha d'acabar el proper mes de maig. Està format per gent de diverses universitats de l'Estat. Està capitanejat per la Universitat de Girona, però tenim gent de la Universitat Rey Juan Carlos de Madrid, la Universitat de València, la Universitat Pompeu Fabra, la Universitat de Cantàbria i la Universitat de les Illes Balears. Què tenen en comú aquesta gent? Doncs són gent que han fet la seva recerca sempre al voltant del cinema dels orígens, i aleshores que ens hem anat coneguent, ens vam trobar a partir d'un seminari que ja té 11 edicions, que es va organitzar a Girona, que és el seminari sobre antecedents i orígens del cinema. Ara us ho explicaré una mica més d'allò. Com us acabo de dir, doncs, a Girona, doncs, tant punt es va quedar al Museu del Cinema, vam posar-nos d'acord, doncs, començar a impulsar un seminari que impulsés aquesta branca d'estudis, que anéssim més enllà una mica del que s'havia fet, que era, doncs, allò, estudiar l'arribada del cinema i intentar també anar més enllà del que seria l'àmbit del Museu del Cinema, que és un àmbit més aviat tecnològic. És a dir, s'explica la història del naixement del cinema a partir d'una sèrie de recerques al voltant de les formes de visibilitat que hi ha hagut a diverses èpoques, però sobretot a partir de la tecnologia d'això, que és una mica la col·lecció Mallol. La nostra idea era, doncs, darrere de les màquines hi ha les idees, i per tant calia treballar, doncs, una mica posar en relació, doncs, el cinema amb altres àmbits de la història, i jugar amb una certa interdisciplinaritat.
Aleshores, aquest és no és l'únic, però sí que diria que bueno, l'únic fòrum permanent, això sí, hi ha hagut doncs, tentatives, doncs, haver-hi un congrés a València doncs, de fer 10 anys, que deia Propósito de Cuesta, que anava també sobre el cinema. Els orígens pot sortir alguna petita trobada, però sí que és l'únic fòrum constituït des de l'any 1998 i dedicat en el cinema dels orígens. Aleshores, aquest fòrum doncs, és bianual, hi ha sempre doncs, un seminari. Va començar en l'àmbit de l'Estat espanyol i a partir del moment que van començar a tenir finançament del Ministeri el vam internacionalitzar. Aquí és la primera sessió, que era molt simple, que era fer-se la pregunta de què és el precinema. Malgrat que és un concepte anacrònic, era intentar treballar doncs, des de quin àmbit estudiar amb el que havia abans del cinema i a partir d'aquí doncs, hem anat treballant doncs, diversos àmbits. En aquest màgia i esoturisme en el cinema dels primers temps, un altre era imatge i viatge, un altre el cinema dintre de les transformacions de la modernitat del segle XIX. Aquest és el primer projecte finançat del Ministeri, que era la construcció de l'actualitat en el cinema dels orígens. Aleshores hem anat buscant doncs, diversos àmbits temàtics i entre des de l'any 1998 fins l'any 2010 en principi estava finançat per l'Ajuntament de Girona, el seminari, i per la Universitat de Girona. A partir d'un moment, com jo portàvem uns quants llibres, havíem endut a terme una recerca, van decidir doncs, crear un grup consolidat i un grup consolidat que depenem, en el meu cas, jo depenc d'un grup consolidat d'història de l'art contemporani de la meva facultat, i a partir d'aquell moment doncs, demanar finançament i ajuda al Ministeri i això ens va portar doncs, a treballar. O sigui, abans doncs, que teníem dos projectes d'investigació previs, el primer és el que heu vist al llibre doncs, allà, que és la construcció de l'actualitat en el cinema dels orígens, que aquest, doncs, bueno, jo estic molt content, perquè era doncs, treballar sobretot allò que hi havia abans de les notícies, és el que es deia les actualitats, és a dir, sabeu que a partir de l'any 1908 comencen a agrupar-se les primeres actualitats, Paté, Gaumont, i aleshores treballar quin eren els temes, quin era el concepte d'actualitat que hi havia en aquella època i diferenciar-lo del concepte d'actualitat que tenim en el present. Aleshores, doncs, aquest va ser el primer projecte. Arrel de la qüestió de les actualitats, coincidint amb el centenari de la Primera Guerra Mundial, van dur a terme un altre projecte, perquè el moment en què s'envolupen les actualitats seria doncs, al voltant de la Primera Guerra Mundial, i aquí vam tirar endavant l'altre projecte, que era la construcció de l'imaginari bèl·lic a les actualitats de la Primera Guerra Mundial. No es tractava de com el cinema de ficció havia tractat la Primera Guerra Mundial, encara que hi ha hagut algun treball de recerca una mica cap aquí en alguna de les ponències que vam fer en el seminari però en una publicació que vam fer, però bàsicament es centrava sobretot a la construcció de les actualitats en l'imaginari bèl·lic. I tot això va coincidir també doncs, amb la creació d'un projecte a partir d'un tema que aquest doncs, ja no és ni llatí grec sinó que és molt, molt més abans, que és sobre la llanterna màgica, que és un projecte europeu que està financiat per el Cultural Heritage Global Change a la Unió Europea i que es diu A Million Pictures, Magic Lanterns, Light Heritage and Artifacts in the Common European History of Learning. Forma part del projecte que va sortir sobre iniciatives sobre patrimoni cultural. En aquest cas, doncs, el tema de la llanterna ens va portar a agrupar-nos gent de diverses universitats, des del punt de partida seria la Universitat d'Utrecht, i aleshores hi ha des de la Universitat d'Utrecht, la Universitat d'Anvers, la Universitat d'Exeter, el Regne Unit, la Universitat de Salamanca i nosaltres, que és una mica el grup de gent que hem treballat amb aquest projecte, que si passeu per Girona en aquest moment hi ha una exposició sobre el patrimoni de l'anterna màgica que ha sortit d'aquest doncs, projecte de recerca. Aleshores, tornant al projecte sobre la presència i representació de la dona, que és el que ens ocupa en aquests moments, quins eren els objectius del projecte? Per una banda, doncs, hi ha un punt historiogràfic, que és la recerca historiogràfica centrada en les fonts originàries, i per altra hi ha la reflexió teòrica sobre les formes de representació. Aquesta és una constant que jo he intentat treballar. Jo crec que el cinema dels primers temps en general ha
plantejar o planteja la possibilitat de fer recerca als arxius o a les filmoteques, en el nostre cas, però al mateix temps també fer-ne una lectura teòrica, és a dir, no quedar-nos només amb la historiografia de dades, sinó poder treballar amb això. És a dir, els treballs que es van fer doncs, de gent com Tom Gunning, André Goldró, altra gent que treballen en aquest àmbit, sempre doncs, intenten barrejar aquestes dues qüestions. I aquí també hi ha, per això, una mica aquest doble joc de presències i representacions, encara que sí que la primera part del projecte ens hem centrat més en les presències. És a dir, la presència vol dir quin va ser el paper de la dona en el cinema dels orígens, quines dones van haver-hi doncs, pioneres, tinguent en compte que es conserva molt poc, és a dir, per exemple, treball de direcció, hi havia una pionera catalana que es deia Elena Jordi, però sabem de la seva existència més per les referències que no es conserva cap pel·lícula ni cap imatge del que ell havia rodat. El mateix que a nivell de l'estat espanyol hi ha Elena Cortesina, que és una altra de les primeres dones cineastes que signen pel·lícules, però que sabem també la seva constància. Però hi ha altres àmbits, és a dir, per exemple, doncs, el paper de la dona no era només doncs, l'àmbit de la direcció, però per exemple, a començaments de segle, aquí a Barcelona, el segle XX estic parlant, o el XXI, doncs aquí a Barcelona doncs, una de les feines que feia la dona i que treballava era les coloristes. Les coloristes eren les dones que treballaven en els estudis de revelat de les pel·lícules i aleshores es dedicaven a colorejar les pel·lícules. Aleshores, hi havia nombrosos laboratoris que tenien dones que treballaven com a coloristes. Per exemple, aquest és un dels treballs que vam presentar doncs, en el seminari, que era el treball que feien les dones com a coloristes. Aleshores, hem anat treballant en altres àmbits per anar veient aquesta múltiple presència. L'altra qüestió seria el tema de si partim de que les formes de representació dominant, sobretot en l'àmbit del cinema, estan marcades per la masculinitat, doncs de quina forma doncs, era vista la dona des dels orígens i com això doncs, pot afectar les representacions posteriors a les ficcions que han tingut lloc a partir de que el cinema s'institucionalitza a partir del 1914. Normalment l'àmbit que ens moguem de treball sol ser entre el 1895 o abans fins al 1914, perquè entenem que el 1914 és el moment d'institucionalització del cinema. En alguns casos, l'àmbit de la Primera Guerra Mundial, per raons òbvies, doncs, hem tingut de tirar doncs, més endavant, fins al 1920, ens hem mogut. Però l'àmbit que ens interessa sobretot és aquest que us dic. Quins són els objectius específics del projecte? Arrel del projecte i del projecte europeu doncs, hem establit contactes amb altres universitats. La idea d'internalització doncs, sempre en diu molt clara. Per una banda, doncs, la Universitat d'Utrecht, la figura del professor Frank Kessler, que és el que ha explotat el projecte de Llanterna Màgica, però, per exemple, també doncs, hem treballat a la Universitat París III. Fa dos anys vaig estar en el CNC, el Centre Nacional de Cinematografia, en un seminari de doctorat de París III, en el que vam presentar la producció catalana que s'havia fet de cinema als orígens, amb un treball fet en col·laboració amb la Filmoteca de la Generalitat. A la Universitat d'Exeter, en el Regne Unit, doncs, també és un dels punts de contacte perquè és una de les universitats que més ha treballat el cinema en els primers temps del Regne Unit, la d'Anvers, que ara tenen un projecte de recerca molt interessant sobre la Llanterna Màgica, a la Universitat de Lisboa, en el que vaig fer doncs, aquest PowerPoint, i que amb la Universitat de Lisboa doncs, vam col·laborar amb l'organització d'un seminari que va tenir lloc el mes de setembre passat i del qual doncs, editarem un llibre en anglès amb una editorial del Regne Unit. També treballem amb les filmoteques, és a dir, el punt de partida amb la gent que hem col·laborat des de l'inici de tots els seminaris i la Filmoteca de Catalunya, en la qual a cada seminari presentem restauració de pel·lícules i de treballs al voltant del tema. És a dir, la directora de l'arxiu de la Filmoteca, Mariona Brunzo, doncs, estem en contacte i aleshores normalment doncs, sempre acostumem a fer aquest tipus de treball. Però a part de la Filmoteca de Catalunya, doncs, evidentment Filmoteca Espanyola, que els darrers temps està molt desballestada perquè el seu director va plegar, hi ha hagut problemes de reorganització, però també el CGAI, el Centro Gallego de Artes i Imatge i la Filmoteca Valenciana, que val a dir que tant el CGAI com la Filmoteca Valenciana doncs, tenia més bona salut fa uns anys, abans de la crisi, i que després de la seva activitat s'ha doncs, reduït força en els últims temps. El projecte de... El centre
del nostre treball de recerca és l'organització d'un seminari. Aquest seminari és bianual, aleshores, doncs, per exemple, doncs, van celebrar aquest seminari el 29 i 31 de març de l'any passat, i normalment convidem conferències plenàries d'especialistes de l'àmbit internacional, això des dels orígens, i van començar convidant Jean-Pierre Brunetta, però ha passat bàsicament André Goudreau, tots els grans especialistes a nivell internacional han anat passant més o menys en el seminari, fins al punt que l'any 2008 vam organitzar el seminari de Domitor. Domitor és la societat internacional a nivell mundial que organitza un seminari permanent sobre el cinema dels orígens. Aleshores vam organitzar-lo entre Girona i Perpinyà, entre nosaltres, la Universitat de Girona, Museu del Cinema, i l'Institut de Jean Vigo de Perpinyà, Universitat de Perpinyà. I, per exemple, aquí he posat una mica els resultats, és a dir, hi havia 32 comunicacions procedents de 15 països, és a dir, que això doncs és Estats Units, la Índia, França, Itàlia, això estem contents, és a dir, també és veritat que aquest seminari sobre la representació de la dona al cinema dels orígens és el que ha generat més ponències, sobretot a nivell internacional, poder dels altres n'hi havia una mica menys, però per exemple també doncs normalment aquesta obertura doncs, és important. Fem un call of paper, aquest call of paper el distribuïm al Festival de Porterona, el Festival de Porterona és el festival més important sobre el cinema mut, ho distribuïm també doncs, a partir de Domitor, l'associació internacional que es dedica doncs, a això, i a partir d'altres associacions doncs, com l'Associació Espanyola d'Historiadores del Cine o l'Associació Catalana de Crítics i Escriptors de Cinema. I això doncs, bueno, ens permet una mica doncs, sortir de l'àmbit d'aquí i sobretot consolidar doncs, això. Què ha sigut importantíssim? La possibilitat d'estar financiats ens dona la possibilitat de poder jugar a la traducció simultània. Ja sé que amb això acabes gastant forces diners, però és la manera de poder doncs, jugar. La traducció simultània és català, castellà, anglès, però fer-ho directament en anglès és una mica arriscat, encara jo crec que seria la situació ideal, però per exemple en el canvi de la llanterna màgica tots els workshops que es fan en anglès i no hi ha cap problema. En canvi aquí doncs, aquest és un dels problemes que tenim i si voleu després ho podem discutir, aquestes d'allò. La possibilitat de fer estudis sortint del seminari. En aquest cas, doncs, l'Atalanta és l'única revista indexada a nivell internacional sobre el món del cinema que hi ha, que és una revista doncs, feta des de la Universitat de València, i aleshores nosaltres vam proposar doncs, la possibilitat de l'anterior projecte de fer un número especial de l'Atalanta. En aquest cas era Polítiques de Memòria en torno a les imatges de la Primera Guerra Mundial. No es tractava només de dir quines imatges i quines activitats havien rodat, sinó també discutir què volia dir fer polítiques de memòria en el moment en el qual doncs, creem una celebració. La commemoració d'un centenari, doncs, què implica, quina part d'història oficial es crea amb les polítiques de memòria, quines parts s'obvien. Aleshores, aquest era també un dels temes que estava molt present doncs, en aquest número doncs, que van treure l'altre projecte. També és molt important, i això jo cada vegada més, abans he parlat de divulgació, jo sé, doncs, per exemple, en projectes europeus, doncs, cada vegada el concepte de dissemination doncs, està sent més important. És a dir, fins poder per allò que jo deia al començament, abans les recerques quedaven molt tancades, ara et demanen que intentis buscar una forma de divulgació en el teu entorn social. I en aquest cas, doncs, amb el Museu del Cinema, Filmoteca o el Centre de Cultura Contemporani, doncs hi ha la possibilitat de fer accions. Si, per exemple, doncs, no sé, en aquest moment entre Filmoteca de Catalunya i el Museu del Cinema estem preparant doncs, un cicle sobre dones cineastes. Aleshores, aquest tipus de relacions, o com vam fer la Primera Guerra Mundial, doncs, vam intentar fer un parell de sessions en les quals ens presentàvem obertes en el cinema Trifó de Girona, que és un cinema públic, doncs, en el qual presentàvem les imatges que s'havien restaurat a la Filmoteca, presentàvem doncs, quin era l'estat de la qüestió, o per exemple vam presentar tots els treballs d'una web internacional de diverses filmoteques en els quals es recollien imatges d'arxiu al voltant de la Primera Guerra Mundial.
Mundial. O, per exemple, aquí doncs, també hem organitzat un curs de divulgació que es diu Pioneres del Cine, Genealogia i Rescate, bueno, en català, Pioneres del Cinema, Genealogia i Rescat, i que va tenir lloc entre el 30 de setembre i el 4 de novembre doncs, en el Museu del Cinema de Girona. També vam començar, i aquí bueno, és un dels problemes que hem tingut, és a dir, els projectes, doncs, tu vols fer una sèrie de coses i la crisi els compra tot. Amb el primer projecte que vam tenir ens van donar 60.000 euros, el de les actualitats, i aquí ens va permetre doncs, tenir doncs, una persona tècnica que treballés amb nosaltres i que treballés de forma activa contractada. El segon projecte ens va donar 30.000 sense dir ara no vam poder tenir de tècnic i aquest doncs 22.000. És a dir, la cosa doncs, va rebaixant, encara que tu creixis, doncs, cada vegada pitjor. I aquí, per exemple, havíem iniciat un projecte que estava molt bé, que es deia Pioneres del Cinema. Aquí hi havia doncs, dues investigadores, doncs, la Ingrid Guardiola i la Marta Sureda, que havien començat a treballar i que fins i tot estava fet en relació amb el CCCB, on ells treballen el programa Soy Càmera, havien fet un programa especial sobre això i era la idea d'intentar continuar. I aquí, doncs, per exemple, és una de les coses que ens ha quedat pendents, és a dir, perquè doncs, aquí sí que necessitaríem el tècnic, necessitaríem doncs, incentivar el projecte, i t'acabes gastant, si és un grup de recerca de moltes universitats, els viatges t'emporten una part, és a dir, només de moure la gent per un seminari i fer les reunions per trobar-te, doncs amb això se't emporta una part del pressupost. Si després intentes moure't, és a dir, per exemple, doncs, en el congrés d'Humitor que va tenir lloc a Estocolm i van anar-hi doncs, dues persones del nostre grup de recerca. Jo vaig estar en el seminari de Lisboa que van fer conjuntament, quan eren tres persones del grup de recerca. Però amb això se t'acaba anant una part substancial del pressupost, també s'organitza un seminari, has de pagar tota la qüestió doncs, de la traducció simultània i a més editar algunes actes. Sí que és important en el nostre cas el cofinanciament amb el Museu del Cinema, de la col·laboració amb la Filmoteca, és el que fa la Filmoteca, doncs, també doncs, ens ajuden i projecten les pel·lícules, tot això és essencial. I l'altra qüestió, bueno, intentar jugar amb la imaginació, buscar doncs, altres idees. Per exemple, us posaré doncs, un exemple. Jo he entrat en contacte amb un grup que es diu Arquine, de Buenos Aires, i aleshores ells m'han convidat, i aleshores jo els he fet la proposta de fer doncs, com un seminari sobre el mateix tema d'Amèrica Llatina. Aleshores, en aquest cas, el Call of Paper es faria allà, organitzaríem en col·laboració de la nostra universitat, oferim a Buenos Aires, però intentaríem doncs, també moure una mica el projecte. En aquest cas, doncs, ja hauré, com això és el mes de novembre de l'any que ve, i ja gairebé veurem esgotar totes les existències, però bueno, tirarem d'altres coses o ells ens ajuden. En tot cas, és més aquesta idea a vegades de fer xarxa i si no hi arribes, doncs, intentar inventar coses o moure fils o buscar doncs, altres tipus de pressupostos. Els plans de futur. Jo crec que volem organitzar un altre seminari el 2019, en aquest cas el projecte s'acaba ara, hem de demanar un nou projecte. Com que hem treballat més el tema de la presència que la representació, jo intentaria treballar molt més el tema de la representació, però ho faria a partir d'un concepte que em sembla una mica més ampli, que seria el tema d'identitats. I aleshores la meva idea és ja partir del concepte d'identitat sexual, d'identitat de gènere, i aleshores doncs, que fos una part del projecte sobre identitat de gènere per després vincular-lo amb un projecte futur que seria el tema d'identitats nacionals també doncs, en aquest període. Que intento buscar que una cosa porti a l'altra, perquè sí que és veritat, és a dir, a vegades et financien, no sé, un projecte, però després te surt que has de presentar resultats, però te surt un temps després. És a dir, per exemple, jo vaig estar doncs, en un congrés sobre el naixement és una cosa una mica estranya, sobre dels cinemes militars a començament del segle XX, i això doncs, tenia lloc a Namur, a Bèlgica, el passat mes de novembre. Què vol dir? La majoria de països, al voltant de la Primera Guerra Mundial, els exèrcits creen els seus departaments, des dels ministeris de defensa, els seus departaments de propaganda que juguen amb imatges. Aquí, a part doncs, de la neutralitat espanyola de la guerra, però també doncs, aquí hi havia una altra guerra, que era la Guerra del Rif, però qui va filmar la Guerra del Rif eren fotògrafs aficionats que se la jugaven pel seu compte, però això no es va crear. Doncs, bueno, per explicar una mica com funcionava i com es vehiculava de les imatges de la Guerra del Rif que existeixen, doncs, en aquest cas
em va tocar anar a Nomir. Aleshores, això formaria part del projecte anterior. Aleshores, si no fas que un projecte te porti a l'altre, doncs a vegades et trobes que estàs encara presentant coses d'un projecte que s'ha acabat a l'etapa d'aquest projecte. És a dir, els passos rígids de 3 anys doncs, a vegades són pocs, o perquè això ho sabem tots. És a dir, una investigació és doncs, una cosa que una cosa va quedant en l'altra i va portant i et va obrint camins. És a dir, a mesura que vas treballant doncs, et poden cridar d'algú que has fet doncs, de 6 anys enrere. Doncs aquesta és una mica doncs, la perspectiva. Bueno, que poso tot molt obrigado perquè doncs, això doncs, venia de Lisboa. Molt bé, moltes gràcies, Àngel, per la presentació. Estem bé de temps perquè hem començat 5 minuts tard i ens ajustem. I el que teníem previst és obrir ara, perquè els temes són diferents, una tanda de preguntes o comentaris si n'hi ha. Abans, però, un parell de qüestions logístiques, que si no me'n recordaré perquè ho tenia apuntat al principi i no ho he fet. Primer, si algú necessita wifi, hi ha una wifi aquí i el password és IEC2017actes, tot junt, si algú necessita, IEC2017actes. I segon, aquells de vosaltres que necessiteu un certificat, allò que de tant li agrada al Ministeri, per aquí correrà un full, poseu el vostre nom, el vostre DNI i prepararem el certificat corresponent. Dit això, si hi ha preguntes, tenim 5 minuts o per fer preguntes, si n'hi ha, o comentaris. Sí, a veure, és un tema que una de les investigadores, que és la Solinia Barrientos, que està a la Universitat Pompeu Fabra, ella ha treballat de forma col·lateral, no de forma directa, però sí, que és a dir, que això, el tema de la presència de les dones, el moviment pacifista doncs, que sorgeix al voltant de la Primera Guerra Mundial, doncs, és un tema del qual hi ha una de les comunicacions del simposi fet per la Solinia que anava a més en aquesta direcció. Doncs, sí, però era una mica abans, és a dir, aquesta cosa dels ponts, però, bueno, però sí que intentem una mica doncs, jugar amb això. Abans m'he descuidat d'una cosa que és una dada que és rellevant, és a dir, quan fas un projecte europeu i te'l donen, jo em pensava doncs, bueno, ja estàs feliç, t'han donat un projecte europeu, et truquen el mes de maig, però resulta que després has de tornar a presentar tots els papers al Ministeri i després el Ministeri és qui te paga i el Ministeri te retalla. És a dir, i això és un dels problemes que hem tingut, és a dir, per exemple, el projecte europeu al final el Ministeri et donava 30.000 euros, que hi havia una exposició que fèiem sobre la llanterna màgica, hi havia doncs, diversos workshops internacionals, entre ells organitzar un workshop a Girona, i contractar una persona, en aquest cas, doncs, perquè fes la recerca empírica i catalogació de les plaques que hi havia al Museu del Cinema, això seria a grosso modo. Però, per exemple, no tenies prou finançament pels workshops i després havies de demanar caritat, en el nostre cas havia de demanar caritat Utrecht, diguem, doncs, ens heu de pagar els allotjaments perquè doncs, un seminari que va tenir lloc a finals d'agost d'aquest any doncs, et trobaves a vegades amb problemes. És a dir, que això que és d'aquestes contradiccions estranyes, és a dir, tu penses que et donaran un projecte europeu que ja va finançat d'Europa però no el financien aquí, i aquests són els problemes que hi ha. A veure, una cosa és la producció acadèmica, que una mica doncs, vas fent, sí que és veritat que tenim un acte central, que és de tot projecte, que és l'organització d'aquest seminari internacional, que això, doncs, i perquè això va acompanyat d'una publicació, en aquest moment ja tenim 11 publicacions, i bueno, doncs, està prou bé i és la referència que si vols entrar sobre el cinema del període, doncs, la que hi ha, saps? I això doncs, estem molt contents. Però a part d'això, d'aquestes 11 publicacions, jo sí que estic molt d'acord amb això que seria de la divulgació. Nosaltres, cada seminari, intentem fer un acte obert a la gent, en aquest cas, que és això que fem en col·laboració amb la Filmoteca. Abans del seminari intentem fer conferències o intentem fer algun curs
per exemple, doncs aquest curs de pioneres, evidentment, no parlaven només de la cosa tan específica del projecte, si ho podíem estendre doncs, una mica més l'àmbit cronològic, però sí que era una forma d'establir, o ara volem organitzar un cicle sobre també pioneres del cinema, doncs, aquest tipus de coses ens permeten doncs, intentar jugar doncs, amb els dos àmbits. Jo en el meu cas, a veure, jo estic en l'àmbit acadèmic però vinc de l'àmbit de la crítica i aleshores jo he entès molt bé des del començament que jo com entro a la universitat el 92 podia haver deixat la crítica i dedicar-me a la investigació i vaig dir que no la deixava. Per què? Perquè permetia estar prop del present i aleshores si dedicava a la història també podia, m'interessava el present i l'altra qüestió perquè jo entenia molt important que la crítica era una forma de divulgació doncs, universitària i la presència en els diaris és una forma de divulgació i això és fonamental. A vegades hi ha el risc, i a vegades passa, i tots coneixem casos de gent que té una presència massa mediàtica i després abandona la presència acadèmica. Que aquest és un risc que està passant molt aquí a Catalunya, jo crec. Però jo crec que per altra banda, intentar fer el doble joc per mi sempre ha sigut molt important. És a dir, i això doncs l'equilibri és complex però crec que ho hem de fer sobretot quan estem treballant en àmbits com l'àmbit de la comunicació o l'àmbit de les humanitats en què jo crec que això és més necessari que enlloc, els científics poden tenir més problemes per fer-ho, ja organitzen les seves jornades de divulgació científica però en canvi nosaltres això és fonamental i això ho hem anat perdent perquè hem caigut amb les xarxes excessivament científiques i ens hem oblidat de la divulgació i sí que és veritat perquè com voltes per Europa estàs veient que ara els projectes europeus estan donant molta importància a la divulgació, està com ressuscitant, és a dir, aquella cosa oblidada de la universitat ara està agafant pes perquè, bueno, perquè nosaltres tenim una funció social i política en tant que investigadors respecte a la nostra societat i aleshores jo crec que això doncs, forma part de la nostra tasca. Molt bé, gràcies Àngel per la teva intervenció i pel debat. Ha obert un tema que és veritat, que queda moltes vegades al marge, sembla que ens molesti la divulgació quan hauria de ser el centre de la feina que fem o una part molt important i Europa ho té molt clar. Passem a la segona presentació d'avui. El títol és El turista en la web, hábitos informacionales y selección de destino turístico. Aquest projecte està codirigit pel doctor Josep Fernández Cavia, de la Universitat Pompeu Fabra, i el Rafael Pedraza, el doctor Rafael Pedraza, també de la mateixa universitat, i és un bon exemple, mentre es posa en marxa, d'allò que tant ens reclamen moltes vegades en raó, que és la interdisciplinaritat, perquè un IP ve del món de la publicitat i l'altre ve tradicionalment de l'àmbit de la documentació, és especialista en temes de visualització de la informació, etc. i tenim aquesta doble vessant en un mateix projecte. Quan vulgueu. Sí, hola, molt bé, bon dia. En primer lloc, volia agrair a la Societat Catalana de Comunicació l'oportunitat de presentar el nostre projecte. Ja no sé si és la segona o la tercera vegada que vinc a aquestes jornades al llarg dels anys. És un plaer i una oportunitat per donar-lo a conèixer i per tenir també la vostra impressió i els vostres comentaris. Com bé ha dit el doctor Massip, és un projecte coordinat per dos IPs. Tinc a la meva esquerra el doctor Rafael Pedraza, que és professor agregat Serra Unter del Departament de Comunicació de la Universitat de Pompeu Fabra, i jo mateix, José Fernández Cavia, que soc professor titular del Departament de Comunicació de la UPF. Val a dir que la idea de fer dos IPs sabeu que és una oportunitat que està en els projectes des de fa 4 o 5 anys. Nosaltres vam veure que era una oportunitat molt bona per nosaltres perquè de fet el projecte que us ensenyaré barreja, com bé ha dit el doctor Massip, dos àmbits. No? D'una banda el tema de publicitari i comunicació més àmplia, però també d'una altra banda la recuperació de la informació, la documentació, el màrqueting digital, del qual és molt més expert el professor Pedraza. Llavors, diguéssim, hi havia una complementarietat metodològica i disciplinària molt natural que a més ens la van valorar molt bé des del Ministeri. No? Es va veure que feia sentit, no?, aquesta proposta.
Com he dit abans, ja he vingut altres vegades amb aquestes jornades perquè és el tercer projecte que coordino, en aquest cas amb el Rafael. El tercer projecte ha centrat en temes de comunicació turística. Abans s'ha esmentat breument el tema de la publicitat, com de pocs són els projectes que es donen en publicitat, són molt pocs, de fet, i jo crec que donaria per xerrar un dia, perquè de fet jo crec que el que ha passat ha sigut certa centrifugació dels investigadors en publicitat, que hem anat buscant altres àmbits que creiem que poden donar més rendibilitat des del punt de vista acadèmic i científic. El nostre projecte, l'acrònim és iTourist, i ara us explicarem una miqueta en què consisteix. El primer projecte que ens van concedir, el vam portar a terme entre el 2009 i el 2011, era aquest de noves estratègies de publicitat i promoció de marques turístiques espanyoles en la web. Ens vam centrar en la relació entre l'emissor i el missatge i vam estudiar el que en el món del turisme es coneixen com organitzacions de màrqueting de les destinacions. Quan parlem de destinacions estem parlant de països, de regions, de ciutats, com pot ser Barcelona, que al cap que fan promoció des del punt de vista turístic. Si entenem les ciutats o les regions o els països des del punt de vista turístic, en parlem de destinacions. Al davant d'aquestes destinacions, per promoure aquests llocs, acostuma a haver una OMD, que és aquesta organització de màrqueting de destinacions, que en el cas de Barcelona seria Turisme de Barcelona, en el cas de Catalunya seria Agència Catalana de Turisme, i en el primer projecte ens vam centrar en estudiar tot això. El segon projecte, que va anar dels anys 2012 al 2014, l'acrònim era CODETUR, era comunicació de les destinacions, comunicació online de les destinacions turístiques, i el que van fer, probablement la tasca que van fer més important va ser el desenvolupament del que teniu a sota, el WQI, que és Web Quality Index, és un índex de qualitat de les webs de destinacions turístiques, una eina metodològica que vam desenvolupar amb el grup del projecte. I ja en el tercer projecte, que és el que presentarem avui, que va al seu període de veïda seria del 2015 al 2017, però que hem demanat una pròrroga que s'allargarà tot el 2018, perquè com sabeu els que esteu en aquestes tasques, en el 2015 es van concedir els projectes definitivament cap a l'octubre, però amb data 1 de gener, que és una d'aquestes contradiccions simpàtiques del Ministeri, en la qual cosa 10 mesos del projecte a l'hora de començar ja els havies consumit. El que presentarem són resultats molt provisionals. Per què? I per què hem demanat aquest any de pròrroga? Perquè hem fet la feina però no hem tingut encara temps d'explotar-la. Diguéssim, bàsicament, perquè ho entengueu, tenim les dades però encara no hem fet un anàlisi en profunditat ni hem passat a fer publicacions ni divulgació. Aquests són, falten alguns perquè la fotografia no hi eren, però alguns dels membres del projecte. Com he dit abans, és un equip multidisciplinari perquè hi ha gent de publicitat, però també hi ha gent de periodisme, gent de documentació, gent de geografia, gent de computer science, bastant repartits en diverses disciplines, també diverses universitats, com era el cas del projecte del doctor Quintana. Hi ha la UPF, evidentment, la UOC, la UB, la Universitat de Granada, la Universitat de Vic, no sé si em deixo alguna. I té quatre grans pilars, la comunicació en sentit general, el branding de destinacions, és a dir, com les destinacions turístiques fan servir estratègies de branding per promocionar-se. Barcelona treballa amb la marca Barcelona, Espanya treballa amb la marca Espanya, Costa Rica amb la marca Costa Rica, i com totes les accions que fan servir s'assemblen a les accions que fan les marques comercials, com podria ser una companyia que fa sabates o una companyia que fa mobles o el que sigui, com utilitzen aquestes mateixes eines de comunicació. Però un dels àmbits que ens interessava molt i que veureu que és el que hem aprofundit probablement més són els hàbits d'informació, és a dir, els turistes potencials i reals on busquen la informació. Evidentment, entendreu que cada cop això s'està traslladant més al món online, i si fa 20 o 25 anys una persona que volia fer un viatge, una manera molt habitual de procedir era anar a una agència de viatges i parlar amb una persona i contractar un viatge, això pràcticament ha desaparegut. Ara passa pràcticament tot a través de la xarxa, a través del web. Per què és important estudiar la comunicació turística? És un sector
En primer lloc, vam veure ja fa anys l'oportunitat d'enfocar el turisme des de la comunicació. Per què? Perquè la majoria de responsables de les destinacions turístiques tenen formació bàsicament en turisme i si no en màrqueting, economia i empresa, però molts pocs d'aquests responsables estan formats en comunicació. I diguéssim, havíem apreciat en estudis anteriors que diguéssim el grau de professionalització de les tasques que feien en comunicació podia ser molt millorable i creiem que calia una aportació acadèmica o científica des de l'àmbit de la comunicació al món del turisme. I també perquè és important, perquè com sabeu perfectament forma part de, és un sector industrial i desenvolupament molt important, especialment a Espanya, a Catalunya, a Barcelona, però en molts països tan desenvolupats com no desenvolupats de tot el món. Perquè es feu una idea, si no esteu al cas, el sector turístic mou al voltant del 10% del PIB mundial. En el cas d'Espanya és una miqueta més, en el cas de Catalunya és una miqueta més, també depèn països, Rússia per exemple és menys, Mèxic per exemple és més, depèn una mica dels països, però al voltant del 10%. Diguéssim, la hipòtesi de partida dels nostres treballs és que les destinacions turístiques necessiten promocionar-se més i millor i que es podia avançar molt en les estratègies de branding i de comunicació que fan servir. Tot això està canviant molt, és un sector molt dinàmic, és un sector, el sector turístic, que ha incorporat de manera molt ràpida i molt profunda tots els canvis que ha suposat internet per la vida de les persones, així com altres sectors potser han anat una mica més lents. El món del turisme, l'impacte ha sigut brutal i molt, molt ràpid. Pel que fa, per exemple, a compra de viatges turístics, no sé si algú de vosaltres us en recordeu d'anar a algun lloc a comprar un bitllet d'avió, jo me'n recordo d'anar a Iberia a comprar un bitllet d'avió, això per la gent jove ha passat a la història, mai més ho veuran, no? O trucar per telèfon per parlar amb un hotel i dir-li a veure si tenien habitacions, això també ha passat a la història, sense veure fotografies, sense saber, ara tenim no només les fotografies, tenim també les opinions dels clients que podem veure al web de l'hotel o en altres webs que són, diguéssim, neutres, objectives o no pertanyen a l'hotel i podem trobar recomanacions d'altres turistes. Un àmbit molt important és l'àmbit d'internet. Un altre àmbit molt important són els turistes que utilitzen la web per inspirar-se. Això és molt important per a les destinacions. Què vol dir inspirar-se? A l'hora de decidir. Hi ha molta gent que a l'hora de decidir el viatge navega pel web i depèn del que troba decideix d'anar a un lloc o a un altre. Això cada vegada és més important, la competitivitat cada vegada és més gran, perquè també hi ha un altre factor que ha influït molt i ha sigut els viatges low cost. Ara mateix, diguéssim, per 200 euros, si trobem un viatge barat, tant podem anar a Londres, com podem anar a París, com podem anar a Moscou o com podem anar a Venècia. Això automàticament converteix, o al Marroc, per dir alguna cosa, converteix tots aquests llocs que he dit en directes competidors. Això fa 20 anys no era així, però avui dia cada vegada les destinacions cada vegada més llunyanes competeixen entre si. Els motors de cerca, i especialment Google, i també les xarxes socials cada vegada són més investigades pel que fa a la comunicació turística i el poder que tenen de prescripció entre els turistes. Mentre que els missatges tradicionals offline, com podria ser una campanya tradicional de publicitat en la televisió, cada vegada té menys pes. El projecte aquest iTourist tenia un doble interès. Era la influència, volíem estudiar la influència dels nous canals de comunicació, però també els continguts que més atrauen els turistes potencials. Tot això, el projecte, això no he esmentat, està pensat des del punt de vista de trobar solucions, trobar idees, trobar informació que sigui útil per responsables de comunicació de les destinacions turístiques espanyoles. De fet, tenim una base de dades que hem construït ja amb projectes anteriors de tots els responsables de comunicació de les comunitats autònomes, de les ciutats i de les províncies espanyoles. Amb ells ens posem en contacte, els hem fet alguna enquesta, però també els informem, els enviem informes dels avanços del que anem trobant en el projecte. Aquest doble focus d'interès el podíem sintetitzar. Per una banda, ho teniu a l'esquerra, fonts d'informació, quines fonts d'informació consulten i no només en general, sinó també diferenciant en quatre fases del viatge. En aquest procés de triar la destinació, el procés d'inspiració, en el procés de seleccionar la destinació,
en el procés mentre estan de viatge, que fan servir altres canals de comunicació, i en el procés després del viatge, quan ja tornen, que també fan servir i varien una mica els canals que es fan servir. D'una altra banda, també volíem estudiar quin tipus d'informació busquen, què és el que de veritat busca un turista quan entra en Google. Ho hem basat tot en Google perquè és el buscador que agrupa el 95, al voltant del 95% de cerques a Europa. Què és el que busquen exactament? I també què és el que ofereix Google. Què vol dir això? Vol dir, quan viatgen a Barcelona, els turistes que busquen Barcelona Food, Barcelona en Food, per exemple, Barcelona Events, Barcelona Sagrada Família, per exemple, això seria saber què és el que busquen, i una altra part molt important és saber què és el que torna Google i saber quina és la presència dels canals oficials de comunicació en el que retorna Google. Què vull dir? Si busques Barcelona Sagrada Família, entre els resultats de Google t'apareixerà el web oficial de Barcelona, els canals de comunicació de turisme de Barcelona, o t'apareixeran altres webs privades amb altres interessos que no estan controlats per l'Ajuntament o per Turisme de Barcelona. Era una cosa que volíem estudiar. Com ja us he comentat, els turistes consulten diferents eines en funció de la fase del viatge, i per estudiar això vam desenvolupar un qüestionari online. Un qüestionari online que el vam adreçar a quatre submostres, que són els quatre principals mercats emissors de turistes a Espanya, que són el Regne Unit, França, Alemanya i Itàlia. Això ho hem fet, aquí hem posat en col·laboració amb una empresa que es diu NetQuest, una empresa d'investigació de mercats molt potent, en base a Barcelona, però aquesta col·laboració vol dir pagant, sí. I pagant molts diners. Sí, però han sido... Sí, hemos pagado bastantes dineros, pero hemos de decir que merecen el calificativo de colaboración, porque cuando fueron conscientes del presupuesto que tenía nuestro proyecto, ajustaron bastante la oferta que hicieron. De la oferta inicial, sin saber el presupuesto inicial de nuestro proyecto de investigación, a la oferta final, hay una diferencia muy, muy grande. Entonces, bueno, y el servicio que nos han dado es estupendo, con lo cual yo creo que sí. Se puede hablar incluso de colaboración, hasta cierto punto. Com ha funcionat això? No sé si us interessa o pot servir per a altres investigacions. És una empresa d'investigació de mercats que ells tenen un panel a Espanya de, no recordo quants, 30.000 panelistes que van responent qüestionaris de tant en tant. No els hi paguen, però els hi donen una sèrie d'incentius, regals, punts, etc. I ara, a més, han estat comprats o adquirits per GfK, que és un multinacional, que també tenen tot això a tota Europa i a molts països del món. Llavors, ells llancen el qüestionari als seus panelistes, però que siguin amb les condicions que nosaltres volem. Les condicions que vam posar nosaltres és que havien d'haver viatjat a Espanya en els darrers 3 anys. 3 anys, sí. 3 anys. Llavors, volíem una mostra mínima del Regne Unit, que eren 400, una altra de França, 400, Alemanya, 400, i Itàlia, 400. Vam fer un qüestionari amb 41 preguntes, va ser un procés molt llarg perquè el vam validar, va passar una sèrie de filtres amb uns experts que tenim en enquestes a la UPF, i el vam llançar, va estar obert en 15 dies. Diguéssim que va ser sorprenent perquè el procés de desenvolupar el qüestionari va trigar com 8 mesos, i un cop fet, validat, ja conformat i posat a la plataforma, en 15 dies ja teníem totes les respostes. Això dona una mica la idea del potencial d'aquesta empresa. Els temes principals eren, les 5 seccions principals eren el perfil sociodemogràfic, les motivacions pel viatge, per què viatgen aquestes persones, i les fonts d'informació que fan servir, la interacció que tenen amb aquests canals de comunicació i com es diferencia això al llarg de les diferents fases del viatge. Com he dit abans, tenim les dades des de finals de novembre, però l'explotació que hem fet és simplement cosmètica, molt superficial fins ara. El 2018 precisament l'hem de dedicar a fer l'explotació del qüestionari. Hem portat algunes dades simplement perquè tingueu una idea. Motivacions per visitar Espanya, la primera, ja veieu quina és, anar a la platja. La segona, gastronomia, menjar. Bueno, això és interessant, creiem, pels responsables de destinacions, perquè bueno, saber a què venen, no?, aquests turistes a Espanya. Això podem diferenciar, evidentment, per gènere, per país, etc.
però també veieu que hi ha una part important que és cultural, eh? Visitar monuments, visitar les grans ciutats, la cultura local, museus, etc, etc. Jo no sóc, això no sé si ara no està bé que ho digui ara, no sóc superfan de la investigació quantitativa, perquè enteneu que aquí hi ha alguns biaixos, poden haver alguns biaixos. Això és el que la gent diu i el que la gent recorda, eh? Realment per què venen a Espanya, bueno, això és el que manifesten, eh? Més important per tots els que estem aquí, quins canals de comunicació són més utilitzats? Nosaltres els preguntàvem, quins canals de comunicació d'una llista enorme has utilitzat en un moment del viatge? Com veieu, bueno, no sé si ho podreu llegir, m'imagino que no. El primer és búsquedes en motors de búsqueda. O sigui, Google és el millor prescriptor. Això què vol dir? Si ets una destinació, on has de sortir bé la foto és a Google. Quan algú posi el nom de la teva destinació, és molt important el que surti. Què és el que surt? Ara ho veurem a continuació. Val? Els canals oficials del destí, de la destinació, no estan ben posicionats, però el que queda millor és el web oficial. Es importante matizar que bueno, nos dicen que Google es la herramienta más utilizada porque estamos trabajando con los cuatro países que son principales emisores de turistas a España, que en este caso son cuatro países europeos. En el caso de Europa, el buscador más utilizado es Google, con una predominancia bastante significativa con respecto a otros buscadores. Si hubiéramos analizado turistas que vienen de Rusia o de países de Europa del Este, habría salido otro buscador, habría salido Yandex. Si hubiésemos estudiado turistas que vienen de China, por ejemplo, que cada vez es mayoritario y es un público que interesa mucho a los responsables de destinos, lo sabemos por las entrevistas que hemos tenido con ellos, habría salido probablemente Baidu, que es el buscador chino. Entonces, en este caso es porque la muestra es procedente de personas de países europeos, simplemente eso. També podem, a partir de les dades del qüestionari, podem saber per què diuen que utilitzen cadascun dels canals. El web oficial de la destinació el fan servir sobretot per planificar el viatge i molt interessant, una dada que ens ha sorprès una mica, ens ha interessat molt, és les recomanacions personals. Les recomanacions personals d'amics i família tenen un pes molt important, sobretot per què? Per decidir on vas. No tant per planificar, que aquí ja entres més a internet, fas cerques online, sobretot per decidir on. On aniré de vacances? Aquí les recomanacions de persones que coneixes són molt més importants. Bé, passem a la segona part o la segona gran aspecte del projecte, que són els turistes busquen consells de viatge. No, perdona, això és encara de la primera, sí. De la primera fase. Sí? Quin tipus de... Ah, no, això ja és de la segona fase, no ho expliques tu? Sí, sí. Vale. Quines són les cerques que fan a Google i què és el que Google els hi dona a canvi? Sí, sí. A continuació, lo que os vamos a mostrar és una metodologia que hemos desarrollado dentro del proyecto para intentar determinar pues, cómo buscan los potenciales turistas que vienen a alguno de los destinos españoles, sobre qué temáticas están haciendo las búsquedas y también qué contenidos recupera, que era lo que nos comentaba antes Josep. Para hacerlo, ¿cómo lo abordamos finalmente? Porque hicimos un montón de pruebas y al final optamos por este procedimiento metodológico. ¿Cómo lo abordamos? Lo que hicimos finalmente fue realizar un test de usuario, ¿de acuerdo? En el que los sujetos experimentales eran cuatro personas que procedían de los principales países emisores, es decir, teníamos una persona inglesa, otra francesa, otra alemana y otra italiana, y con ellos hicimos un test de usuario haciendo una adaptación de una técnica metodológica, que es la técnica de las personas y escenarios, pidiéndole a cada una de estas cuatro personas que asumiera diferentes roles de viajeros que visitan un destino. Esos roles eran pues, ser un padre o una madre que viaja en familia, ¿de acuerdo? Con niños y tiene que buscar información sobre el destino y organizarlo. Lo mismo una persona que viaja con amigos, una persona, un hombre o una mujer soltera, una persona que viaja en pareja y una persona mayor que está viajando al destino. Se le pide a estas personas que asuman estos roles, aplicando esta técnica de personas y escenarios, y en el PC van haciendo búsquedas, ¿de acuerdo? Orientados por una persona que tienen al lado y que van haciendo una observación. ¿Qué conseguimos aplicando esta técnica? Aplicando esta técnica conseguimos, pues, para cada uno de estos países, para las cuatro sujetos experimentales, algo más de 400 búsquedas, aproximadamente 100 búsquedas para cada uno de estos países.
esas 100 búsquedas que hace el ciudadano británico, las 100 que hace el ciudadano italiano, francés y alemán, obviamente no son representativas de las búsquedas que haría un potencial turista, pero sí son una buena semilla para identificar búsquedas reales, para identificar las búsquedas reales que van a hacer los usuarios. ¿Cómo hemos hecho eso? ¿Cómo hemos intentado identificar las búsquedas reales que hacen los usuarios? Tomábamos, por ejemplo, vamos a coger el caso del Reino Unido, tomábamos las 100 consultas que lanzaba aplicando esta técnica el sujeto experimental británico, y lo que hacíamos era que acudíamos a una plataforma que es Google AdWords, ¿de acuerdo? Acudíamos a Google AdWords, y esta plataforma tiene la peculiaridad de que, te da información para cada país, es decir, vamos, en el caso británico, vamos a Google AdWords del Reino Unido, ¿de acuerdo? Y tiene una herramienta que es una herramienta de recomendación de palabras clave, ¿de acuerdo? ¿Eso cómo funciona? Nosotros cogemos la primera consulta que ha hecho el ciudadano británico, ¿de acuerdo? De las 100 que ha formulado, la llevamos a Google AdWords del Reino Unido, la lanzamos, y esa herramienta lo que nos dice es, oye, relacionada con esta consulta que ha hecho una persona en su idioma nativo, obtenemos decenas o centenares de consultas reales formuladas desde el Reino Unido y que tienen relación directa con esa consulta, y además las obtenemos con la frecuencia de uso, cuántas veces se buscan esas consultas, y bueno, lo que hacemos es recuperarlas, de manera que para cada una de esas 100 consultas lo que hacemos es extraer todas las consultas que están relacionadas por frecuencia. Al final, en el caso del Reino Unido, creo que obtuvimos un corpus de unas 8.000 búsquedas. Lo que hicimos con ellas fue ordenarlas por frecuencia, queríamos que era lo que más buscaban los usuarios británicos en relación a destinos españoles, las ordenamos y decidimos quedarnos con 2.000. Pero no decidimos quedarnos con 2.000 que nos daba la herramienta, sino que cogimos y empezamos a revisar desde la 1 hasta la 2.000, ya por expertos humanos, por dos personas que nos pusimos a revisarlas, para ver si había alguna palabra, alguna búsqueda que no encajaba con el objeto de estudio. En el caso de Barcelona es significativo que, por ejemplo, en algunas ocasiones encontrábamos búsquedas como, por ejemplo, dónde o a qué hora juega el Barcelona, ¿vale? Encontrábamos búsquedas, como Barcelona tiene mucha fuerza a nivel deportivo, encontrábamos falsas o errores en las búsquedas que hacían referencia a los equipos de fútbol. Filtramos todo eso y al final nos quedamos con 2.000 búsquedas que sí sabíamos que hacían referencia, en este caso, pues, al destino, ¿de acuerdo? Este proceso se repite y lo que conseguimos es tener un listado de 2.000 búsquedas que realizan usuarios reales desde el Reino Unido, usuarios reales, otras 2.000 en francés que se realizan desde Francia, 2.000 búsquedas en alemán que utilizan usuarios reales desde Alemania, 2.000 búsquedas que se realizan desde Italia por usuarios reales. Esas 2.000 búsquedas no coinciden o no tienen por qué coincidir con las que hacen inicialmente los usuarios experimentales, ¿de acuerdo? Son recuperadas ya en base a datos reales. Con cada una de esas 2.000 búsquedas, que son diferentes entre sí, porque los británicos, los italianos, los franceses y los alemanes buscan cosas distintas, esas 2.000 búsquedas, lo que hacemos a continuación es categorizarlas. Creamos un libro de códigos con un total de 176 categorías, creo que eran, y categorizamos las consultas. A cada una de las consultas, pues decimos la temática de esta búsqueda en relación hace relación a información y concretamente a consejos de búsqueda. Esta búsqueda, en cambio, hace referencia a un servicio o a una actividad y concretamente a la búsqueda de alojamiento. ¿De acuerdo? Categorizábamos y teníamos hasta 176. Había categorías que hacían referencia, pues, a información sobre destino, había categorías que hacen referencia a los servicios y actividades, preguntas sobre servicios y actividades. Tenemos otra categoría que hace referencia al tipo de búsqueda, si es una búsqueda informacional, una búsqueda navegacional, una búsqueda transaccional, y así sucesivamente, hasta 176. ¿De acuerdo? Ahora sí, José, ya pasamos. Una vez que obtenemos los 2.000, realmente los 8.000, las 8.000 búsquedas para las cuatro nacionalidades categorizadas, ¿qué fue lo que hicimos? Lo que hicimos fue, normalizar esas búsquedas. Por ejemplo, en el caso de los usuarios británicos, una posible búsqueda podría ser ¿dónde comer? Barcelona. ¿De acuerdo? Pues cogimos y eliminamos el nombre del destino y, en lugar de poner Barcelona, fuimos al Instituto Nacional de Estadística, sacamos cuáles eran los 200, aproximadamente los 200, bueno, al final nos quedamos con los 208 destinos más visitados, ¿de acuerdo?, de España, y donde originalmente aparecía Barcelona, lo que hicimos fue colocar estos 208 destinos, ¿de acuerdo? Entonces teníamos dónde comer Barcelona, dónde comer Valencia, dónde comer Mallorca, dónde comer Madrid, dónde comer Sevilla, y así hasta 208. Y eso con cada una de las 2.000 búsquedas, ¿vale? Al final lo que obtenemos es 1.664.000 búsquedas aplicando este procedimiento que están categorizadas. Que tenemos
sabemos el tema, el tipo de búsqueda que es y demás. ¿Qué hacemos con ellas? Con este 1.664.000 búsquedas lo que hacemos es trasladarlas, las que son en inglés a Google UK, las que son en italiano a Google IT, las que son de Alemania a Google Alemania, ¿de acuerdo? Y las lanzamos y vemos pues, qué resultados nos dan. ¿Qué almacenamos de esas búsquedas? Lo que almacenamos es toda la primera página de resultados, que es la que consulta realmente el usuario, es decir, los 10 primeros resultados orgánicos que devuelve esa página web, la publicidad que nos está devolviendo para cada una de esas consultas y en algunos casos también se devuelven imágenes, las imágenes que nos está devolviendo la consulta, ¿de acuerdo? Toda esa información la almacenamos para cada una de, las búsquedas, con lo cual al final pues, tenemos 1.664.000 búsquedas, pero 16 millones de enlaces que se han recuperado, más unos cuantos millones de publicidad. En fin, al final se convierte casi en un proyecto de grandes datos, ¿no? Y así pasamos. Y bueno, algunos resultados iniciales, porque si bien la encuesta, los datos de la encuesta lo hemos tenido a finales de noviembre, estos datos los hemos obtenido en enero. O sea, acabamos de prácticamente de recibirlos. Algunos datos preliminares que tenemos analizando someramente los resultados, de hecho, analizando los resultados que se obtienen del turista británico, todavía no hemos analizado los de a turistas alemanes, italianos y franceses. Bueno, pues información que hemos obtenido. Si analizamos las categorías, las temáticas de las consultas, pues sabemos que los turistas buscan principalmente información práctica y servicios y actividades. Y en el caso de la información práctica, lo que más buscan son consejos de viajes. ¿De acuerdo? Eso es algo que es habitual en las cuatro nacionalidades. Después, además de los consejos de viajes, pues buscan información sobre el tiempo o buscan información sobre cómo desplazarse en el destino, en movilidad, eso en relación a la información práctica. En relación a los servicios y actividades, de nuevo, en las cuatro nacionalidades lo que más se busca es información relacionada con alojamiento, se busca alojamiento. ¿De acuerdo? ¿Qué más buscan? Pues bueno, después van a buscar principalmente vuelos, información sobre vuelos y luego también encontramos información, pues no lo veo muy bien, pero sí, restauración, comidas y demás. ¿De acuerdo? ¿Pasamos? Eso en cuanto a la categorización que hemos hecho de las búsquedas. Si entramos a analizar la página de resultados, es muy interesante para un destino, como comentaba antes José, saber si su web oficial está consiguiendo posicionar sus páginas. Es decir, si las páginas web que tienen un destino aparecen entre los primeros resultados cuando alguien hace una búsqueda que esté relacionada con ese destino. Haciendo una primera exploración encontramos que hay mucha diversidad, mucha variedad entre el posicionamiento de los diferentes destinos. Tenemos, por ejemplo, que en el caso de Valencia, la web oficial de Valencia consigue, hago la interpretación del dato directamente, consigue que prácticamente en una de cada dos búsquedas que se hacen desde el, esto es del Reino Unido, ¿eh? En una de cada dos búsquedas que se hacen desde el Reino Unido, la web oficial de Valencia introduce alguna página, puede ser una o más, pero tiene presencia, los contenidos oficiales de la web turística de Valencia tienen presencia en una de cada dos búsquedas, ¿de acuerdo? Es la que hemos comprobado que está mejor posicionada. Contrasta con la web de Mallorca que tiene más dificultades, que como podemos ver, pues si hacemos una interpretación del dato, solo consigue colocar alguna de sus páginas en una de cada 200 búsquedas. ¿Vale? Entonces, bueno, esto ya puede dar señales a los destinos de lo bien o lo mal, ¿vale? Lo bien o lo mal que están posicionando. ¿Sabes? Si entramos a analizar los dominios, los resultados ya en sí mismos, bueno, pues de nuevo acudiendo a las búsquedas que hemos analizado del Reino Unido, en el caso de Barcelona. En el caso de Barcelona, pues vemos que, bueno, para Barcelona son 2.000 búsquedas, se obtienen 20.000 resultados y el análisis de los dominios nos está diciendo que el 80% de esos 20.000 resultados, el 8 o el 9% son de la plataforma TripAdvisor. Es decir, casi 1.800 resultados de los 20.000 proceden de TripAdvisor. Eso es importante para Barcelona. ¿Se está promocionando? ¿Está llevando algún tipo de campaña? ¿Está controlando lo que están diciendo del destino en TripAdvisor? En el caso de Mallorca, para las plataformas sociales, bueno, pues comprobamos que la plataforma social que ofrece más información a los turistas es la Wikipedia, seguida de Facebook y YouTube. Y también analizamos pues, dominios de cibermedios. Ese es otro análisis que podemos hacer. Podemos hacer muchos más. Estos son a modo de ejemplo. A nivel, la gente que está buscando desde el Reino Unido información sobre Valencia, si nosotros analizamos las páginas de resultados, vemos que el Telegraph o The Guardian ofrece muchos resultados, no sabemos cuáles porque no hemos entrado a ver cuáles, pero hay muchos resultados de estos dos diarios que hacen referencia a Valencia. Si yo fuera el responsable de un destino y tuviera que decidir dónde me voy a anunciar, a lo mejor.
mejor no sería ninguna tontería pensar en el Telegraph y en The Guardian. ¿De acuerdo? Y yo creo que ya he terminado. Sí. Sí, ya. Sí, muy rápidamente, porque creo que ya no tenim temps, no? Molt ràpidament. Alguna de les conclusions que hem trobat fins ara és que els mitjans offline, alguns pràcticament tenen poca presència, com he dit abans, per exemple, la publicitat. En canvi, altres, les guies de viatge, se segueixen utilitzant, sobretot quan estàs a la destinació. I que els hàbits d'informació, els canals que es fan servir més, varien molt, com preveia nosaltres, era una de les nostres hipòtesis, depenent de la fase del viatge. Les recomanacions d'amics i familiars són les més influents a l'hora d'escollir la destinació, però a l'hora de la planificació del viatge, una de les coses que ens ha sorprès és l'ús de mapes. La gent fa servir mapes no només per guiar-se, sinó també per planificar, per buscar on anar i què visitar. I l'ús de xarxes socials en l'elecció i la preparació del viatge és molt baix. Podríem pensar que potser tu fas servir la xarxa social per preguntar a la gent, almenys no és el que responen, però incrementa durant el viatge, sobretot per compartir materials, compartir fotografies. Sí. Bueno, en relació a les búsquedes, bueno, la primera conclusió és que creemos que hemos conseguido desarrollar una metodologia que es innovadora y que puede ser útil para los responsables de los destinos, para que ellos puedan tomar decisiones en función de la información que ofrece. Entrando en detalle ya a analizar las búsquedas, pues bueno, vemos que predominantemente los potenciales turistas buscan información práctica, principalmente consejos de viaje y información sobre servicios y actividades que se prestan en el servicio. Y bueno, a nivel de las web oficiales de destino, que es a quienes queremos dirigir todos los resultados de nuestro proyecto, pues vemos que hay una gran variabilidad. Hay webs que están posicionando muy bien y otras que están posicionando con más dificultades. Y creo que básicamente serían un poco las conclusiones. Muy bien, molt bé, moltes gràcies. Estem una mica fora de... Però vam jugar amb el... Fora de temps, però vam jugar amb l'horari prou ampli perquè després no haguem de córrer. Si hi ha preguntes o comentaris a la intervenció que hem tingut ara. Tengo que dar una respuesta muy rápida y muy sencilla, molt senzilla. Nosaltres és un factor, una hipòtesi que no hem inclòs en el nostre projecte. Llavors podem tenir, potser ens surt alguna dada indirecta, no? Però no és un factor que nosaltres, no és una variable que haguem contemplat. No recordo com funcionava, em sembla que ho llancen a més gent i, no? I quan cobreixen els 400 paren l'enquesta. És un panel, sí. És un panel que d'una empresa privada. Sí, sí, 400 britànics, 400 alemanys que hagin visitat Espanya els tres... No, també tenen la possibilitat d'entrar, parar i tornar a entrar d'aquí un temps... Si les demanem ens donaran dades, però no podem donar dades a això perquè no les tenim. Pensa que estan incentivats, i que són panelistes que ja tenen, ja col·laboren amb l'empresa de manera regular i tenen un incentiu. També s'estableixen criteris per considerar que una encuesta està terminada. Nosaltres lançamos la encuesta con 41 preguntes i entonces el panel lo que hace es que contacta con diferentes panelistas en el país de destino, lanza las encuestas y con nosotros han pactado cuando se considera que una encuesta está terminada o no. Nosotros creemos las 41, tienen que responder las 41 preguntas, si no, no se considera terminada. Claro, cuanto más respuestas necesitas, más tiempo tiene que estar abierta. Es más una cuestión, en un panel, el conseguir muchas respuestas es más una cuestión de cuánto tiempo dejas abierta la encuesta que de cuántas preguntas haces. Al final, si dejas 15 días, un mes, obtienes centenares, miles de respuestas.
se encargan de hacer la distribución entre gente que saben que tienen una predisposición positiva hacia las encuestas. Més. Jo tinc una qüestió, bueno, metodològica, és que la comentem després, si acas, i després, quan parlàvem, vaig recordar una notícia del gener d'aquest any que diu: se puede llegar a ser el mejor restaurante de Londres sin llegar a ser un restaurante, que és el que va aconseguir a través de TripAdvisor, diu, convirtió su cobertizo en el mejor restaurante de Londres. Això és l'anècdota, però la pregunta és, al final, les destinacions, les oficines de comunicació de les destinacions, poden competir contra aquestes plataformes al final, i al final donar la imatge que volen donar? Perquè TripAdvisor difícilment no et sortirà, ja no dic Wikipedia, TripAdvisor sempre surt entre les 5 primeres, t'agradi o no. Per tant, i són capaces de condicionar els resultats i per tant la percepció també que puguis tenir, potser per una destinació és més difícil, però per un local, per un establiment, evidentment. La resposta en aquest cas, que també és molt clara, les destinacions no poden competir. Perquè penseu, per exemple, a Barcelona, la quantitat de missatges que corren pel món al voltant de Barcelona són impossibles de gestionar per Turisme de Barcelona. L'únic que poden fer és trobar maneres de col·laborar, maneres d'arribar a algun acord. No? En el cas de TripAdvisor és diferent, perquè sí que tenen una part de valorar la ciutat i fer una guia de la ciutat, que aquí sí que poden influir, però sí que estableixen acords. El que passa és que cada vegada aquestes plataformes tenen més, diguéssim, la paella pel mànec i són elles les que imposen les condicions. I actualment codirigeix un projecte d'investigació sobre l'accés a la ciència a Espanya i és coordinador del grup d'investigació Consolidat, Cultura i Contenidos Digitales de la Universitat de Barcelona. Aleshores, avui ens presentes els resultats de la recerca a l'accés obert a la ciència a Espanya, anàlisi d'un projecte de recerca. Endavant, Ernest. Molt bé. Moltes gràcies per la presentació i per la invitació aquí per presentar-vos les línies generals del projecte de recerca que portem uns quants anys treballant-hi i que és això, anàlisi, accés obert de la ciència a Espanya, anàlisi d'un projecte de recerca. Jo explicaré una miqueta, en primer lloc, l'àmbit en el qual ens movem, que és l'entorn de la comunicació científica i després algunes coses més estructurals i organitzatives del projecte perquè es feu una idea una mica doncs, del que estem treballant i de l'àmbit amb el que estem, ens estem movent. Abans el Jordi Berrio parlava que en el cas de la comunicació en general estem assistint a una transformació importantíssima. En el cas de la comunicació científica doncs, passa el mateix. Passa el mateix perquè des de fa 15 anys el que és el model de funcionament de la comunicació científica, doncs basat en unes editorials que difonen la comunicació científica i fan pagar per això, etcètera, etcètera, està canviant i ara s'està anant cap a un model totalment diferent, que és el de l'accés obert a la ciència, que vol dir que aquests continguts acadèmics es difonen de manera lliure i gratuïta a tota la ciutadania. Aquest canvi, que de fet és un canvi en el model de comunicació científica que afecta a la difusió. No hi ha canvis en el sistema creat doncs, fa 350 anys amb les primeres revistes científiques, que està basada doncs, en la revisió per experts, que revisen els continguts del que es publica i aquesta és una mica la manera que tenen els científics de difondre les innovacions. Això no canvia, sinó que el que canvia és la manera de difondre. En aquest moment jo crec que és, com us poso aquí, un model madur ja és conegut, fa més de 15 anys que se'n parla i ho coneixen tots els agents de la comunicació científica, doncs, els editors, els autors, bibliotecaris, etcètera, etcètera, tots ho coneixen. I també hi ha hagut un creixement quantitatiu notable. Es fan estudis que són estimacions a partir de mostres i aquí us he portat tres dades. Doncs, un estudi del 2010 deia que com un 20%, això era una mostra, una estimació, com un 20% de la producció científica mundial estava en accés obert, més tard, 4 anys més tard, era un 38%, ara un recent estudi de Science Metrics diu que potser és un 50%, bé, variarà, però el que sí que està clar que quantitativament això creix, que hi ha un creixement desigual perquè no és mateix Brasil que Estats Units
i que també no és el mateix les humanitats que les ciències de la salut, les àrees temàtiques és diferent. Aquest és la darrera dada de Science Metrics, és un informe de fa un mes, dos mesos, i que diu que en aquest moment, a l'agost del 2016, es podien trobar en accés obert com al voltant del 50% dels articles que s'havien publicat en el període 11-14. Si eren autors dels Estats Units era 66%, de Brasil 75%, i hi havia unes diferències temàtiques. Amb això només us vull fer veure aquest creixement de quantitatiu i real de l'accés obert, que, així per caracteritzar-lo molt ràpidament, hi haurien dos reptes en aquest moment. Per una banda és la credibilitat. Tots vosaltres segur que rebeu mensualment peticions d'escriure en revistes desconegudes que suposadament tenen un gran índex d'impacte, etc. Aquestes revistes que es diuen revistes depredadores, que ara s'estan fent molts estudis sobre elles i s'estan denunciant, això afecta la credibilitat de les revistes d'accés obert, perquè les revistes d'accés obert no actuen com aquestes revistes depredadores. I l'altre gran problema que té en aquests moments l'accés obert és la sostenibilitat econòmica. Si un sistema de comunicació que es basava en el pagament dels que llegien, dels lectors, que pagaven els subscriptors, això ara a on traslladem aquests costos? Si no pagaran els que llegeixen, qui pagarà? I en aquest moment els que paguen o són els autors amb els seus projectes de recerca o l'administració pública. Diguem, aquests són els dos únics que poden pagar, perquè els costos de mantenir el sistema de comunicació científica són els mateixos que eren abans. Aleshores, aquest és un altre dels reptes. Com es pagarà això? Hi ha països que l'administració pública, Brasil, per exemple, té un pes més important, i altres països o àmbits en els quals els autors són els que paguen per mitjà dels projectes de recerca. Bé, per acabar aquesta presentació del tema, diguem-ho així, aquí posava jo una pregunta, si és un moviment per consolidar encara o irreversible. I us he posat dos documents recents. Un és d'un estat de la qüestió que va publicar fa 3 anys Stephen Pinfield, que de fet ell, en un moment de la conclusió d'aquest article, que és una panoràmica sobre l'accés obert, diu: el repte avui dia no és saber si quan serà l'accés obert al centre del sistema de comunicació científica, sinó com es farà això. Vull dir que, en aquest cas, aquest investigador dona per descomptat que més tard o més d'hora el model de funcionament es basarà en aquests paràmetres. O el document que va publicar la presidència europea ara fa 2 anys. Els holandesos, van tenir la presidència europea, una de les línies que van estar treballant era la part de l'accés obert, i els objectius que es plantejaven pel 2020 era el full open access. Full open access, diguéssim. Potser no serà el 2020, però sí que veiem inputs en què això és una qüestió que està avançant. Bé, aquest és el context en el que nosaltres ens hem mogut, diguéssim. En aquests 15 anys això ha anat rondant pel món, i nosaltres en el nostre projecte hem intentat veure aquest canvi de model, com es duia a terme a Espanya. O sigui que, de fet, el que volíem analitzar el desenvolupament del model d'accés obert a la ciència a Espanya, des de diverses línies de recerca que després us comentaré, perquè som un grup ampli d'investigadors, i com han explicat els dos projectes anteriors, tant el de l'Àngel Quintana com el Josep i el Rafa, doncs també hem encadenat 3 aprovacions del plan estatal amb diverses universitats implicades. Actualment som 16 investigadors de 4 centres universitaris i un del CSIC. I les línies de recerca són 4, que seria per veure les diverses panoràmiques de l'accés obert. Perquè si pensem que el món canviarà, la comunicació científica canviarà i que tot serà en accés obert, aquí hi ha 2 vies, el que es diuen les vies verdes i la via daurada. No? Serà accés obert perquè totes les revistes estaran en accés obert, llavors tenim una línia que estudia com evolucionen les publicacions a Espanya, o serà en accés obert perquè hi haurà autors que publicaran en revistes comercials,
però després allò ho penjaran en un repositori d'accés obert. Diguéssim, aquesta, estratègicament, aquestes són les dues línies per arribar a l'accés obert i són dues línies també del nostre projecte de recerca. I hi ha una tercera línia relacionada. L'accés obert també depèn de polítiques. Si no hi ha polítiques, i en el cas d'Europa, per exemple, hi ha hagut unes polítiques molt clares i molt directes i molt potents que han fet que aquesta situació hagi canviat ràpidament. Aleshores, nosaltres també analitzem en un dels àmbits les polítiques de suport i també des del tercer projecte que ens van donar hem incorporat la qüestió de les dades de recerca. No només els resultats, els articles, sinó doncs, els 3 milions o els 30 milions de consultes que va fer el Rafa Pedraza, aquestes dades potser també poden tenir interès per algú altre i aleshores veure com això es pot posar en accés obert. Bé, aquestes, pel cas de les revistes, doncs aquests són alguns de les línies. Hem estudiat la situació a Espanya, hem fet un estudi econòmic sobre els editors, estem fent o hem fet estudis sectorials i diguéssim, bàsicament doncs hem fet servir enquestes i també l'anàlisi de les seus web de les revistes. Aquesta és una miqueta amb aquestes 4 o 5 línies de la primera sublínia. No? Vam crear una base de dades de revistes espanyoles que li diem Dulcinea i aquí recollim, és la nostra font de dades, no? Aquí recollim la informació de les 1.850 revistes actives que segons les nostres xifres estan ara, es publiquen a Espanya, per les temàtiques, quins drets d'explotació tenen, si són accés obert o no, i a partir d'aquí generem els estudis. I hem fet diverses publicacions, una de les quals, bueno, aquest llibre de revistes científiques, que resumeix bastant el que hem estat treballant, que és una obra que està en accés obert i que us podeu descarregar, si voleu, gratuïtament, i és una monografia que diguéssim, resumeix bastant el que hem fet. Pel que fa als repositoris, doncs el mateix, la segona sublínia, doncs hem fet diversos estudis sobre els repositoris espanyols i també els hàbits dels investigadors respecte a l'acció de pujar continguts als repositoris. I en aquest cas, les dades que nosaltres utilitzem és un altre directori. Tenim un directori de repositoris, repositoris n'hi ha menys, tenim 140 repositoris institucionals, probablement de totes les universitats, els que sou aquí de l'Autònoma, la Pompeu, cadascú tenim el nostre repositori i diguéssim nosaltres sobre ells hem anat fent també estudis diversos per veure si estan ben interoperables amb sistemes internacionals de recollida de dades, aquest tipus de coses. També hem fet publicacions diverses sobre aquests estudis d'aquest àmbit. Les dades científiques, que és la tercera línia que hem estat treballant, és un àmbit més recent perquè l'interès per les dades és més actiu en ciències experimentals, per exemple, els genetistes, els costos de desxifrar el genoma de qualsevol ésser viu és laboriós. Si algú ja ho ha fet, per què algú ha de tornar a pagar per fer-ho? I ells ja fa temps que han creat un banc de dades on això es recullen i ho posen a disposició de la resta de gent. En humanes i socials això, diguéssim, va més lent. Però en qualsevol cas, les dades per se poden tenir un valor econòmic per la reutilització que puguin fer altres grups. Nosaltres també hem començat a treballar amb això, hem fet una xarxa temàtica que coordinem dins del context del plan estatal que es diu Maredata i que som 7 grups de recerca d'un projecte viu que estem treballant amb dades científiques que bueno, hem fet una tasca de difusió en aquest àmbit. Aquí també tenim algunes publicacions, alguna tesi en aquesta línia. I finalment, la quarta línia són, que és molt important, són les polítiques de suport. Si en el cas de l'accés obert s'ha arribat fins on s'ha arribat, com us deia, és perquè s'han anat fent mandats, obligacions, els que tenen projectes europeus saben que tots els resultats els han de posar en accés obert, els que tenen
tenim projectes espanyols on això també, el que passa que en alguns llocs ens ho supervisen més que en altres, però això és així, i evidentment les polítiques doncs, també és un àmbit a estudiar. Nosaltres hem anat recollint també polítiques internacionals per fer els nostres estudis i tenim una altra base de dades en què recollim els documents de polítiques tant de les universitats com de les administracions de governs, d'organismes finançadors internacionals, i aquí recollim les polítiques que tenen amb l'accés obert i les analitzem. A partir d'aquests estudis doncs, també hem fet algunes diverses publicacions. I finalment també hem fet tasques d'assessorament i difusió. La difusió doncs, tenim el portal web d'Acceso Abierto, seminaris i jornades que hem organitzat amb aquesta temàtica, i aleshores fem qüestions d'assessorament a la FECID, al CEBUC, bueno, etc., sobre qüestions relacionades amb la potenciació de l'accés obert a la publicació científica. I per acabar ja, diguéssim, seguint el fil del que us deia abans, l'accés obert, una mica la situació a Espanya, no us he donat dades perquè en aquestes publicacions ho podeu trobar i tampoc m'hi podia entretenir, però és un moment consolidat. Les revistes científiques espanyoles en aquest moment el 70% estan en accés obert, que s'imposaran com a model de comunicació científica, això crec que serà així, i que les polítiques i sobretot el seguiment del compliment són aspectes fonamentals, així com superar aquests reptes de la qualitat i el finançament. En aquest moment, quina és l'evolució, el proper pas de l'accés obert? Ja queda clar amb la declaració que ha fet la Comissió Europea de l'Open Science Cloud. Diguéssim, ara ja anem a la ciència oberta. No pensem només en la publicació, que és una part del cicle de la recerca, sinó que pensem que la ciència ha de ser oberta. Des de la recollida de dades, des de la revisió, que ha de ser amb Open Peer Review, les dades s'han de guardar, la publicació també, etc etc. I el que ara s'està incorporant és aquesta nova manera de fer investigació 2.0, investigació oberta, que sobre la qual està treballant la Comissió Europea i que pensa introduir a tot el sistema científic europeu per millorar els resultats i la seva productivitat. I ja està. Moltes gràcies. Hi ha alguna pregunta que us pugui fer algun aclariment, l'Ernest, en relació als resultats, al projecte que ha presentat? Sí, sí. Aquí, diguéssim, nosaltres el que hem quantificat bastant o el que hem estudiat bastant són la qüestió de les revistes i, diguéssim, nosaltres el que hem trobat és que hi ha com un 70% de les revistes estarien espanyoles, estarien en accés obert, Catalunya són nombres similars. El que passa que si considerem també les que són gratuïtes o que l'accés és gratuït, diguéssim, l'accés obert tindria la vertent que és que no has de pagar o que et donen uns permisos per allò descarregar-t'ho, etc., doncs gratuïtes potser serien com el 80% i en accés obert, o sigui que deixen que sigui gratis i a més amb aquell fitxer tu el pots descarregar, el pots posar al campus virtual, etc., etc., doncs aquest seria una miqueta menys. Els editors, diguéssim, el mercat editorial espanyol, doncs, l'editor comercial doncs, és com un 20, un 25%, la resta són editors acadèmics, vinculats a universitats o a l'administració pública, i això explica doncs, que també això sigui més fàcil. Hem tingut molts contactes amb editors i en aquest moment els editors tots ho tenen molt clar, doncs, que s'ha d'anar cap a aquest model que ha estat facilitat per aquesta digitalització. Sense la digitalització no haguéssim pogut pensar en aquest canvi de model. Gracias. No sé si es objeto del proyecto o no, pero ¿habéis observado si hay algún tipo de relación entre el factor de impacto
de las revistas y el tipo de acceso abierto que se da. Quiero decir, las revistas que tienen mayor factor de impacto no siempre son las que tienen más tradición, pero sí, las que tienen más tradición tienen más posibilidades de estar ahí, que han seguido el modelo económico habitual. Si ya se están apuntando al acceso abierto, han optado por la vía dorada, han optado por la vía verde o la azul, la dorada de pago, las otras no. ¿Habéis visto algo de este tipo? Clar, són, sí, hi ha dues coses. No hem estudiat directament, però el que sí que està clar, i la major part d'estudis així ho diuen, que si tu publiques en accés obert, bueno, lògicament tindràs més consultes, però també tindràs més cites. Això s'han fet estudis i això és així. Si llegeix més gent, també hi ha més possibilitat que citin. O sigui que un article tindrà més cita. Que la revista tingui més factor d'impacte o no, això ja seria una altra cosa, que depèn en una bona part de la tradició d'aquella revista i diguéssim, de la història. I amb això jo crec que es competeix amb igualtat de condicions amb les revistes comercials. Però pensant en l'article, que al final de fet és el que els investigadors ens interessa, publicar en accés obert et dona més possibilitat de ser citat. Molt bé. Doncs passem a presentació de la segona recerca. Ens acompanya el doctor Jordi Sánchez Navarro. Ell és professor agregat a la Universitat Oberta de Catalunya i director dels Estudis de Ciències de la Informació i la Comunicació. Coordina el grup investigador GAME, que centra bàsicament el seu interès en l'estudi de les transformacions de les pràctiques comunicatives associades amb l'accés i l'ús de la xarxa a internet. Ell avui ens presentarà la recerca Cultura lúdica, competència digital i aprenentatges. Endavant, Jordi. Gràcies, moltes gràcies per la presentació, gràcies als companys investigadors que esteu aquí. Bé, doncs això, us presento el nostre projecte, que és un projecte que es diu Cultura lúdica, competència digital i aprendizajes. L'acrònim és una paraula, directament no és un acrònim, sinó és una paraula que comença a funcionar a nivell internacional i que nosaltres hem adoptat com a una de les nostres conceptes forts, no? Que és la ludoliteracy. Òbviament ve de la literacy, de l'alfabetització, ludo en joc, Bueno, doncs com ha comentat en la presentació la Sandra, som del grup GAME, en realitat no ens diem GAME, en realitat ens diem GAME o GAMA. Perquè, no, està bé. És una, per què? Perquè és grup de recerca en aprenentatges, mitjans i entreteniment. Per tant, diguem que en aquest cas la crònica és GAME. El que passa és que és més còmode i més fàcil dir-nos GAME i tothom ens coneix com a GAME. No? Som un grup molt ampli i divers en els nostres interessos. Fonamentalment són investigadors i professors de la Universitat Oberta de Catalunya, però també tenim companys d'altres universitats en el nostre grup i col·laboradors de la indústria del desenvolupament de jocs, un, i col·laboradors diguem, del món de la distribució audiovisual també, perquè som un grup amb interessos diversos, com deia. Vam començar fa poc i hem estat consolidats en aquesta darrera convocatòria de l'ESGR. Sobre la nostra recerca, us explicaré molt breument. No presentaré resultats molt contundents perquè encara estem acabant la integració final de tot el projecte, però sí que us puc explicar el work in progress, com ha anat funcionant. Com deia la ludoliteracy, us faré una petita definició del que entenem nosaltres o de cap a on ho enfoquem, us explicaré els objectius, les accions, els resultats i algunes conclusions. El nostre projecte és resultat de tota una trajectòria que hem estat portant en els darrers temps sobre l'anàlisi del joc, de l'entreteniment digital o de l'oci digital i del joc com a un factor de canvi. No des d'una postura optimista, tipus la gamificació i aquestes coses, sinó com a un autèntic canvi social en molts nivells i en molts efectes. No? D'entrada, és que els videojocs no són només una indústria cultural molt potent, cada cop es destaca, cada any es destaca nous informes que diuen els videojocs han superat
a la indústria del cinema, coses d'aquestes, no només això és el que ens interessa, sinó que ens interessa que són artefactes culturals que tenen un impacte social real. No? Són eines d'aprenentatge, per tant, i de reproducció social i cultural, que mereixen, creiem, una atenció especial a les polítiques actuals d'alfabetització mediàtica. Molts de nosaltres venim del camp de la media literacy, de l'alfabetització mediàtica, de l'educació en mitjans, i hem vist que els videojocs són els grans desconeguts. Són mitjans i artefactes culturals molt, molt, molt influents, però en canvi estan completament exclosos de les polítiques d'alfabetització mediàtica. De manera que podem trobar que a les escoles es parla de televisió quan ja és un mitjà que influeix molt menys que el joc digital en els joves i en els nens. Per tant, detectem, o hem detectat tradicionalment, els últims anys, un desfasament en aquest àmbit. No? Nosaltres creiem que l'alfabetització en i amb el joc digital és una aposta necessària que implica entendre el joc com un mitjà diferent dels altres. El joc, per moltes raons, que no entrarem a fons, però el joc, no, un videojoc no és el mateix que un programa de televisió, ni és el mateix que una pel·lícula de cinema, ni és el mateix que la premsa escrita, la ràdio, ni un podcast. És a dir, és un mitjà nou, diferent, que genera significats i plaers diferents als altres i que requereix competències analítiques i creatives pròpies. Quan diem competències analítiques, no només per la gent que els estudia acadèmicament, sinó per la societat en general, creiem. Els objectius del projecte, per tant, és obtenir coneixement acadèmic del joc digital des d'una perspectiva àmplia, de la seva pràctica, de les percepcions que el joc promou o genera en la societat, en els diferents grups de la societat, un coneixement que ens permeti fixar un cost teòric sobre la potencialitat social, cultural i educativa del joc. Un segon objectiu és dissenyar i implementar productes de difusió de coneixement per situar la ludoliteracy en el context de l'educació mediàtica, per desplegar coneixement sobre la situació i el tipus de coses que ens pot aportar la ludoliteracy, perdó, i finalment fixar objectius i propostes d'acció en els àmbits dels mitjans de comunicació, la comunitat educativa, la ciutadania, les institucions, les empreses del sector i les institucions públiques interessades en el tema. Com veieu, és un projecte molt ambiciós en el sentit que vol, des d'un punt de vista, tot i que sigui des d'un petit, una petita aportació, el que vol és tenir un impacte a la societat. Vol clarament generar d'alguna manera un debat en diferents grups socials sobre quina és la dimensió que té actualment el joc digital a les nostres vides. Les accions del projecte han estat aquestes. Primer vam fer una definició de l'estat de la qüestió, vam realitzar un seminari d'experts, en aquest cas seminari d'experts de la indústria i del que nosaltres dèiem la cultura del joc digital. Vam també fer una fase d'entrevistes en profunditat a aquests experts. Hem realitzat un estudi quantitatiu, un treball de camp en forma d'enquesta de percepcions i habilitats que la societat, els grups socials, associen als videojocs. Hem realitzat anàlisis de comunitats de jugadors, hem realitzat l'anàlisi, un estudi de la comunicació persuasiva, com el joc s'està utilitzant en les indústries de la comunicació persuasiva, per exemple, la gamificació en la publicitat, i com el consumidor o com el ciutadà està, diguem, sotmès o afectat per aquesta comunicació persuasiva. Hem realitzat un estudi de propostes de la comunitat educativa, hem fet entrevistes amb experts en educació en mitjans, un segon seminari, en aquest cas amb experts en media literacy, observem la premsa, hem observat la premsa també per veure quin és l'enfocament de les informacions sobre videojocs que es distribueixen en els mitjans de comunicació tradicionals. Us podeu imaginar quines són, és a dir, la imatge del videojoc acostuma a ser o bé com a una indústria potentíssima o bé des de la vessant dels seus efectes, diguem, perillosos, per tant no hi ha un terme mig en la visió que té la premsa o els mitjans tradicionals sobre els videojocs, i l'última fase és la integració de resultats al disseny i redacció de la proposta general de ludoliteracy. Finalment, nosaltres el que ens agradaria fer i el que proposem fer en el projecte és una mena de llibre blanc sobre què s'ha de saber sobre el joc digital i la societat.
o la relació entre joc digital i societat. Tenim una política d'alliberar immediatament qualsevol resultat de recerca. Cada fase que hem fet hem generat un informe, si tenia sentit, i de seguida el posem en disposició en el repositori de la nostra universitat. Per exemple, a la definició de l'estat de la qüestió, nosaltres vam generar aquesta publicació, que és el videojuego en el punto de mira, la producció científica sobre el juego digital. Aquí el que jo crec que per la gent que tingui interès en el món del joc digital és interessant perquè és un research paper, és a dir, és, diguem-la, fins a l'octubre del 16, que és quan el vam publicar, és què s'ha dit i què es fa en l'àmbit acadèmic sobre joc digital. Vam recollir tota la producció científica, bueno, tota no, la producció científica que vam tenir l'habilitat d'analitzar, també els grups de recerca que estan tractant el tema, tant a l'estat espanyol com fora, com a internacional. És un informe complet sobre allò que s'estava fent fins al 2016. La segona va ser un seminari d'experts, que com que, bueno, m'havia posat el cronó, però ja m'he oblidat. Que us volia posar una miqueta de vídeo, però com que al final ho he convertit a PDF, no tindré accés, és igual. El seminari de cultures del joc digital que vam fer el juny del 16 també estava orientat d'una manera que era entendre les cultures del joc digital d'una manera molt àmplia. I teníem representants de l'administració, teníem representants de vivers d'empreses bueno, el canòdrom no sabria ara ben bé què és un viver d'empreses, una incubadora de start-ups al voltant del món del videojoc, acadèmics, practicants, vull dir jugadors, hardcore gamers, és a dir, jugadors molt... la gent que organitza el campionat de la Lliga Professional de Videojugadors, els e-sports, és a dir, vam intentar d'alguna manera juntar en un seminari tota aquesta gent, totes aquestes vessants del fenomen. Vam fer una sèrie d'entrevistes a aquests mateixos professionals i a d'altres professionals, fonamentalment desenvolupadors de videojocs, que bueno, alguna de les idees que ens oferien són interessants, no? Per exemple, que els avanços tecnològics impacten d'una manera molt directa en el treball dels desenvolupadors, això és de sentit comú, però d'una manera molt determinant, és a dir, que el desenvolupament tecnològic és el que determina què es pot fer i què no es pot fer en videojocs. Direu, és lògic, sí, és lògic, però això des d'un punt de vista de la indústria és important tenir-ho en compte, no? És una indústria tremendament dependent del desenvolupament tecnològic, no tant com altres, o sigui, molt més que d'altres, perdó. En les entrevistes d'experts hi havia una reivindicació del caràcter fonamentalment creatiu de la professió. La idea que la percepció interna del sector és d'un sector altament qualificat, un notable reconeixement del nivell professional, però d'altra banda els propis professionals de l'àmbit del desenvolupament de videojocs tenen la percepció que la percepció externa és que són uns grans desconeguts, no? També part del nostre projecte precisament és comunicar exactament com és la gent que fa videojocs, quin tipus de creadors fan això. Tots coneixem els creadors de la tele, tots coneixem els directors de cinema o els productors de cinema que fan, però en canvi no hi ha un coneixement social sobre quins són els artistes i tècnics que creen videojocs, no? També és una de les coses que volem treballar. En el fons és una necessitat d'ampliar l'aplicació social del joc digital en tant que recurs que permet ludificar diferents experiències. I una cosa molt interessant per part dels professionals és que veuen en la recerca acadèmica al voltant del videojoc una oportunitat per al reconeixement social del sector. És a dir, no és allò que et diuen, com d'altres sectors creatius, que et diuen què heu de dir els acadèmics sobre nosaltres. No, en el cas del videojoc deien, ostres, si els acadèmics comenceu a explicar què fem nosaltres, potser és una finestra per estar més reconeguts. Vam fer un treball de camp, com dic, una enquesta en aquest cas va ser amb una mostra de 1.000 enquestes a tot el territori espanyol, Cati, telefòniques, amb un qüestionari
tancat, bastant tancat, només alguna, molt estructurat i tancat, només amb algunes preguntes obertes. Amb un resultat interessant, i és que el 91% de la població espanyola entre 16 i 35 anys ha jugat a videojocs. No vol dir que juga, però que ha jugat, que està familiaritzat amb el món del videojoc. En canvi, el desconeixement és absolutament aclaparador, no? És a dir, tothom juga, però ningú sap exactament què significa jugar. Hi ha algunes coses aquí que van... Això està extret directament del resum del nostre informe que podeu trobar a la nostra web i al repositori de la web. No? Preguntàvem en aquest cas sobre riscos i potencialitats dels videojocs. Surten temes interessants. Les dones en general, també les joves, juguen menys i també són més negatives en les opinions sobre els riscos associats als videojocs, és a dir, les dones opinen més que els homes que els videojocs provoquen addicció, que són perillosos, que generen... És molt interessant perquè en el tema del videojoc i l'addicció, que per cert ara ja comença a estar reconeguda com a possible font o com a addicció, es produeix un efecte molt interessant de tercera persona. Tothom coneix algú que és un addicte als jocs, però ningú es reconeix addicte als jocs. És interessant. O sigui, això quan nosaltres en un altre projecte vam fer focus groups en els quals parlàvem molt a prop amb els joves, amb adolescents, tothom t'explicava històries de por. Tothom et deia, jo vaig conèixer un que estava pilladíssim. Li van afetar el quart de l'ESO perquè estava pilladíssim pels jocs. Jo jugo molt, però jo controlo. O sigui, aquesta visió d'aquell està pillat, jo controlo, es produeix molt en el públic jove. Seria interessant també investigar aquestes coses. Van realitzar una anàlisi de contingut de comunitat i d'interaccions de les comunitats de jugadors, una comunitat de fòrums de Minecraft i una comunitat de fòrums de League of Legends, dos jocs molt, molt, molt populars, amb molts usuaris. Algunes conclusions. Nosaltres volem aprofundir en què és jugar a jocs digitals o què és jugar a videojocs, no només en l'habilitat per jugar a un joc digital, perquè molta gent, quan li preguntes, tu saps jugar o saps què és jugar, et parlen d'habilitat, em parlen de sí, jo em jugo i acabo el joc en 3 hores, soc molt bo, tinc capacitat, conec molt bé els mecanismes de com es juga, però clar, no només això, sinó també volem parlar d'oportunitats per accedir, per trencar algunes barreres de desigualtat en l'ús de videojocs, no? Que els jugadors i jugadores puguin accedir a una varietat de plataformes, gèneres, no només al mainstream i tecnologies de joc, no? I anar una mica més enllà, entendre, adquirir competències i habilitats relacionades com per exemple comprendre els principis de la interacció home-màquina, reconeixement i comprensió de patrons, comprensió d'interfícies i una cosa molt important que jo crec que és una certa educació ja en aquesta lògica algorítmica que té la societat i que el jove i l'adult ha de començar a entendre, no? Aquesta opacitat de com es fan els productes tecnològics, jo crec que a través de projectes com aquest es poden anar trencant una miqueta, no? També comprendre els significats socials, econòmics, culturals i tecnològics del joc, el joc digital com a activitat, l'aprenentatge i joc, el joc com a artefacte cultural, tot un àmbit diguem crític i reflexiu, no? De construir la producció econòmica, tecnològica i cultural del joc. Entendre per què, no quedar-nos en que els jocs són sexistes, sinó entendre, anar més enllà i entendre per què ho són i com, des de la perspectiva del propi consumidor, jugador, usuari, ciutadà, al cap i a la fi, es pot incidir d'alguna manera en la producció, en l'estructura de producció dels jocs. No? Com vaig de temps? Estic passant ja, no? Just, vale. No, més conclusions, també tota una vessant en la pròpia creació en el món del joc. Hi ha jocs que donen ofereixen la possibilitat que els jugadors participin co-creant o creant. Per tant, els jocs poden ser un magnífic
terreny per conèixer més sobre la codificació, sobre la coproducció, sobre el codisseny i això, sobre el modding, qüestions com el modding o qüestions de, relacionades amb el contingut generat per l'usuari, que sembla que és una cosa que ja no que va estar de moda fa 2 o 3 anys i que ja no està de moda, però en tot cas el món del videojoc planteja, planteja també finestres d'oportunitat en aquest àmbit. No? També, finalment, vam establir una sèrie de dimensions de la ludoliteracy, així aquí estem ara, una primera dimensió que és el llenguatge i l'estètica dels jocs, una segona dimensió que és la creació i la tecnologia, una tercera dimensió que té a veure amb els processos de producció i una quarta de recepció i usos socials. Finalment, en les últimes fases, en les últimes fases del projecte que acabarà, vam demanar una pròrroga de 6 mesos i acabarem abans de l'estiu. Ara estem ja amb la redacció del llibre que finalment recollirà d'una manera pormenoritzada, amb detall, totes aquestes dimensions de la ludoliteracy. I us heu fixat que em costa molt dir-ho, o sigui, hem triat una paraula que és rematadament difícil de dir, però bueno, ja treballem amb ella. No? Bueno, això, el nostre resultat final es produirà abans de l'estiu i immediatament després de l'estiu, cap al setembre, octubre, esperem oferir un llibre blanc, diguem, de l'educació en jocs digitals, de la ludoliteracy. Bueno, gràcies per la vostra atenció. Ha valgut molt la pena. Deixem uns momentets per si algú té alguna pregunta, algun aclariment. Vol... No sé per on podem començar. No cal? Hola, Jordi, aquí. No, una pregunta. Heu analitzat si hi ha alguna connexió entre les comunitats de jugadors de videojoc i les d'altres jocs més tradicionals que potser han quedat una miqueta oblidats, el rol, pen and paper, els jocs de taula tipus Warhammer, coses d'aquest estil? Boníssima pregunta, Joan, perquè és realment un tema que ens obsessiona. És a dir, per focalitzar la recerca hem centrat molt en el joc digital, però en el nostre grup, en el si del nostre grup, estem començant a ampliar en el tema del joc no digital. Curiosament, el tema del joc no digital, que seria anterior al joc digital, però que en canvi està, diguem, repuntant d'una manera absolutament brutal. El joc de tauler, el joc de sobretaula i el rol fins i tot sembla que té una nova vida, no? S'ha de fer aquesta recerca, me l'apunto i ens posarem en contacte. Quan has dit que el 91% dels joves entre els 16 o els 14 i els 31 havien jugat o jugaven a videojocs, això inclou nois i noies? O perquè moltes vegades tenim la percepció que això dels videojocs és una cosa molt masculina i potser no és així. Inclou nois i noies d'aquesta franja d'edat, de 15 a 35 anys. Nosaltres, en els operadors que passaven l'enquesta, el CATI, en aquest cas era una resposta que es podia matitzar. És a dir, l'entrevistador podia dir, recorda que videojocs estan al FIFA de la consola com el Candy Crush del mòbil. És a dir, si refresques la memòria del jugador, finalment diu que té un contacte quotidià amb el joc. Inclou nois i noies, o homes i dones. Jordi, una qüestió. Tu has pronunciat abans la paraula influència. És a dir, has fet una afirmació contundent. Els videojocs influeixen molt. Pregunta, els productors i distribuïdors de jocs, els que els fan i els venen, són conscients d'això? És a dir, que influeixen? I segona pregunta, si en són conscients, a més, hi ha intenció d'influir? O sigui, hi ha una voluntat d'influir en un sentit determinat? És a dir, primera, si en són conscients, i després, si hi ha una estratègia en relació a això, o simplement influeixen perquè influeixen. Clar, només et puc parlar, Marçal, de les entrevistes que nosaltres vam tenir. És a dir, la nostra anàlisi d'aquest element està basada en entrevistes, amb un corpus de 15 entrevistes a professionals de diferents nivells i en diferents indústries, en diferents empreses.
Som conscients, òbviament, que la potència que té un joc és notable, és a dir, perquè implica interacció, perquè implica mecanismes d'identificació, que està per veure des de la teoria si són més potents o menys potents que els del cinema o d'una ficció televisiva, es podria discutir, però ells són conscients. No hi ha una agenda, no hi ha una estratègia per influir, però sí que són conscients que a partir d'estar sotmesos al mercat, al final els continguts es va insistint sobre determinats tipus de continguts que provoquen una influència per reiteració, i sí que per això ens deien molts, escolta, està molt bé que els acadèmics ens digueu exactament com funcionen, com funciona la relació jugador-joc, perquè nosaltres volem assumir la nostra responsabilitat, però no hi ha una estratègia ara d'influir. Sí que hi ha jocs, evidentment, hi ha tot un àmbit del joc que sí que té agenda política concreta, però són jocs minoritaris normalment. No... El FIFA, un joc de futbol, té, diguem, la lògica capitalista del mercat del futbol, però sí que hi ha jocs que s'han fet, el Paper Please, per exemple, que et posa en el lloc d'una persona que està donant o negant el permís de traspassar una frontera a un migrant, no? Per exemple. Aquest tipus de jocs que sí que tenen, però són jocs minoritaris. Buenas, Jordi. A mí me interesaría saber, ya no sé si es por el hecho de ser millennial o simplemente porque este tema me interesa personalmente, pero la idea de, ya no solo el jugador del Jocks, sino el usuario. O sea, el usuario como audiencia, ¿no? Porque vemos que existe el canal en Movistar Plus de eSports, vemos que hay GameTubers, y yo soy más bien un espectador. Yo no suelo jugar a este tipo de juegos, pero sí los visiono. Entonces, me gustaría ver si lo tenéis en cuenta para este libro blanco o... Sí, es una de los de las dimensiones que necesariamente se habrá de incorporar, es decir, curiosamente, l'espectador o l'usuari de jocs no jugador es el gran oblidat de sempre, cuando siempre ha existido, porque yo no soy millennial. Obviamente, precisamente por desgracia. Cuando yo empezaba a tener contacto con el mundo de los videojuegos era en salones recreativos poco recomendables, donde íbamos los jóvenes y eran sitios poco recomendables, y la mayoría de nosotros éramos espectadores. Te ponías, y lo ves en las películas de los años 80 famosas, te pones a mirar el Pac-Man como un tipo, iba a decir un tipo o una tipa, pero no, realmente en aquel momento eran nois o más, como un tío absolutamente virtuoso se pasaba a las pantallas y había espectadores, era un espectáculo. Aquesta lògica ara està estesa amb el món de l'e-sport, no? És a dir, no només hi ha professionals que juguen, sinó que hi ha unes audiències bestials. Això s'ha d'incorporar, que l'usuari del món del joc no jugador és un gran oblidat fins ara. I els canals de Let's Play, els canals de YouTube de jocs, i els youtubers tenen audiències molt més grans que jugadors del joc. Per tant, hi ha usuaris que es dediquen a mirar el youtuber com un espectacle, com un comunicador, com un entreteniment. Por eso, al final, no queremos estudiar el videojuego, sino el entretenimiento digital. Claro, yo me estaba fijando en esto de el jugador de juegos. Bueno, claro, es que yo no juego a los juegos, pero sí estoy muy interesado en el hecho de, por ejemplo, la liga de fútbol profesional ha hecho ahora un convenio con los eSports, van a generar una liga de eSports, todo esto está creciendo súper rápido. Uh-huh. Y me parece muy interesante y creo que es necesario meterlo en este libro. Sí, y otra, periodistas deportivos de eSports, será necesario formarlos, es decir, ¿de dónde se hablará de eSports? ¿En revistas de videojuegos tradicionales? ¿En blogs de videojuegos o en el Marca? Hay secciones en claro. AS ya de eSports. Ya entonces, se está introduciendo de una manera brutal. Sí, sí. Bueno, y los grandes patrocinios que van a empezar a moverse. La dimensión económica del eSports es brutal, es un elemento a tener en cuenta. Jordi, ¿habéis detectado si hay una voluntad formativa por parte de algunas industrias en relación a los videojuegos? Pienso, por ejemplo, en el crafteo, que cada vez es más relacionado. ¿Cómo se tiene que hacer algo en metal o utilizando ciertos
ciertas plantas en The Witcher, en Skyrim o Numantia, por los acontecimientos históricos de Sony. ¿Existe una voluntad por parte del creador y por parte del productor del videojuego formativa o es meramente casual? No, es casual. En el caso de los juegos comerciales, es absolutamente, no es que sea casual, es que nosotros lo que observamos, y creo que la mayoría estaremos de acuerdo, si lo discutimos un poco, es que el videojuego implica aprender, quieras o no. Es decir, hay que aprender, hay que mezclar hierbas, hay que leer mapas, hay que tener un pensamiento inductivo, deductivo, para resolver los enigmas que te plantea. Por tanto, el videojuego en sí es una máquina de aprender. O aprendes o no avanzas. Está el área de los serious games o los juegos para educación. Pero en el caso de los juegos para educación, más bien son juegos para el entrenamiento. Es decir, es lo típico que se comenta, que el ejército de los Estados Unidos entrena a la gente con el Call of Duty. No es tal que así, pero sí que hay determinados simuladores que están orientados a aprender. Nosotros en nuestro grupo diferenciamos claramente los juegos destinados al aprendizaje de determinadas cosas, a los juegos destinados al entretenimiento, en los cuales no hay más remedio que aprender. ¿Por qué? Porque hay que reconocer patrones, hay que anticiparse, y muchas veces, o la mayoría de veces, de hecho, va mucho más allá del reflejo puro y duro de superar, sino que... Y hay videojuegos que son una auténtica máquina de aprender. Es decir, ya acabo, ¿eh? También nos interesa investigar o saber más sobre una paradoxa absolutamente alucinante, es una paradoxa alucinante, que es que al mateix noi o noia, que el pare et diu, uf, és que aquest noi, és que aquest nano no se'n surt en matemàtiques, és que no és capaç de memoritzar les lliçons, no estudia. Aquest mateix nano se sap de memòria la llista de 200 pokémons i totes les seves transformacions. És a dir, para jugar hay que aprender mucho, mucho. I, pues, utilitzem el potencial. Quan parlem de potencial, molt sovint parlem d'això, no? De potencial per a l'aprenentatge. Molt bé. No, molt interessant, sens dubte. Continuem la taula amb la presentació de la tercera recerca. Al costat hi ha la doctora Núria García. Ella és investigadora i forma part del grup de recerca en imatge, so i síntesi de la Universitat Autònoma de Barcelona. Ens presentarà els resultats de la recerca de xarxes socials i televisió generalista a Europa, usos en paraula i activitat en red en xarxa de les audiències. La recerca que us presentem, estic jo parlant, però podríem estar qualsevol de les 12 persones que fem la recerca. És una recerca que la vam iniciar ara fa 2 anys, el títol de la recerca i redes socials i televisió generalista en Europa, UE5, perquè són 5 mercats específics, usos en pantalla i activitat de red en les audiències. És un projecte com deia que el treballem amb 12 persones, bàsicament. Per nosaltres va ser un projecte especial perquè és la primera vegada que quan demanàvem, quan presentàvem un projecte al Ministeri, es podia fer-ho amb 2 IPs. Em sembla que era el primer any que ho feia, per tant, crec que és una proposta positiva.
socials és tan important com amb altres. No? Bé, jo em centraré, bàsicament he fet una mica de la biografia en què ha consistit aquesta recerca. Em passa una mica, bueno, em sembla que no tant com a tu, però que de resultats encara no podem parlar molt, va? Perquè estem allò en aquesta part en la que només estem analitzant resultats per publicar ràpidament. Però en relació amb què fem, jo crec que és important, com dèiem, contextualitzar aquesta línia de recerca. Nosaltres formem part d'un grup iniciat a la Universitat Autònoma de Barcelona, liderat per el doctor Emili Prado, des de l'any 80, i és important que constatem, bueno, primer perquè hem pogut estar com a grup consolidat des de fa bastant de temps, i això ja sabem que gràcies a totes aquestes iniciatives doncs, podem financiar la recerca que fem, que si no, no seria doncs, molt difícil poder tirar endavant línies de recerca. No hi ha projectes, sinó línies de recerca. I de manera específica, aquest projecte, el context que té, són dos observatoris. Aquests dos observatoris pertanyen a aquest grup. Un és un observatori que té com a objectiu estudiar les tendències televisives a Europa des del 89 i específicament a Nord-Amèrica des de l'any 96, es diu Euromonitor i Eurosatmonitor. Per nosaltres és molt important perquè aquest observatori, com que el que volem estudiar tendències, poder tenir, saber com està la història i en quin moment estem, ens dona molta seguretat quan amb els projectes el que volem dir, perquè tots tenim aquest desig, és no només com estem, sinó cap a on anem o cap a on ens voldria, o creiem que és més important anar. No? També el segon observatori que conflueix amb aquest projecte, de fet, sense la col·laboració dels dos no seria viable els objectius que ens havien marcat. El segon observatori és un observatori sobre les xarxes socials d'internet, és un observatori que treballa a partir de l'analítica digital i digital media des del 2014. El pare d'aquest observatori és també el doctor Emili Prado, i amb el projecte comptem amb una persona que és una de les persones que nosaltres ens ajuda molt més a entendre tot això, el comportament de les audiències amb xarxes socials, que es diu Òscar Coromina, i que actualment és un professor del Departament de Comunicació Audiovisual i Publicitat. Bé, dit això, bueno, hi ha una cosa que a nosaltres ens agrada especificar, perquè hi ha gent que té bastanta facilitat o que s'estableix o que treballa en diferents línies de recerca. Jo crec que haig de dir que aquest projecte, d'alguna manera, és la suma d'altres estudis que hem anat fent. A nosaltres es passa, i no sé si a la resta de investigadors també, no? Que el que veiem és que és veritat que un projecte t'hi serveix per establir conclusions, però automàticament t'obre noves preguntes. No? I la línia en la que nosaltres hem anat treballant és anem fent preguntes, però la mateixa vegada que concluïm amb un projecte, en generem unes altres. No? Ara, amb el moment de continguts audiovisual i sobretot amb el tema de continguts de televisió, no de televisor, ens passa que cada vegada ens fem més preguntes sobre ara amb aquests continguts de televisió, no? Què passa, què succeeix amb l'entorn de les xarxes socials. No? I això ens ha portat d'alguna manera a tenir o a marcar-nos aquest objectiu, que és l'objectiu més concret del projecte, que el que anem d'alguna manera a buscar és agafar de mostra determinats continguts televisius, intentar entendre quin ús es fa des de la pròpia indústria i quina és la resposta que s'està donant concretament amb les xarxes socials. I per tant, intentar entendre per una banda cap a on està anant aquest model de negoci, quan parlem de continguts televisius, però avaluant si hi ha una resposta immediata i de quin tipus per part d'aquestes audiències socials. Vaig intentar explicar una mica. Aquest és el pla més tancat del projecte. Com us deia, el projecte el que pretenem és, per una banda, buscar quines són les estratègies dels programadors i, per tant, què estan fent per fer les crides a l'audiència social.
social i, per una altra banda, estudiar quina és l'activitat que es genera. Per nosaltres vam decidir que, que era molt important tenir com dos nivells d'aproximació amb els programadors, amb el sentit de què està veient el consumidor tradicional en el moment de l'emissió en directe, val? I per tant, la proposta del mateix programa, quina era, i per una altra, amb un altre objectiu d'aquesta primera part també, intentar fer una aproximació a quin és el contingut que en aquest cas, a partir de Twitter, estaven donant les comptes oficials dels programes que nosaltres anàvem a analitzar com a mostra del projecte. Això ens ha portat a un primer nivell d'analitzar què estan fent aquests programes, com estan apel·lant en pantalla, amb el moment sincrònic, a l'emissió, quines plataformes estan bellugant i com, i de manera específica treballar molt quina és l'activitat que els mateixos programadors generen amb les comptes de Twitter. Bé, això per el que és aquesta primera part de la investigació. De manera complementària, com explicàvem, per nosaltres és molt important intentar averiguar una vegada els programadors fan aquesta apel·lació a les seves, a les xarxes socials, amb aquesta audiència potencial, quina és la resposta que s'està generant. Per tant, el que estem estudiant és com responen i quin comportament i quins continguts estan generant. Val? Per tant, això ens ha implicat que per poder fer aquesta relació entre què fa l'operador i què fa aquesta audiència, bueno, hem tingut que establir una sèrie de metodologies triangulades que ens permetés poder validar les hipòtesis que ens plantejàvem. Aquest projecte, com dèiem, el tanquem en 5 mercats europeus. L'Observatori Euromonitor ha treballat a Europa en 5 països, amb Alemanya, l'Estat espanyol, França, Itàlia i Regne Unit. Els operadors amb els que estem treballant són, per tant, d'aquests 5 mercats. I una cosa important que ens ha marcat una mica, no només la metodologia d'aquest projecte, sinó també fer-nos les preguntes que volíem respondre amb aquesta investigació, eren, bàsicament, hem treballat amb 3 marcs teòrics. Hem treballat amb un primer marc teòric d'entendre el concepte de televisió social a partir del social media, entenent que la televisió sempre ha sigut social, perquè si no és social no hagués estat un mitjà de comunicació tradicional, no? Però sí que obrir-la més enllà del concepte de televisor i de programa televisiu, sinó de posar-lo en escenari de com el discurs que es poden generar les audiències també participen de manera directa amb el concepte del model de televisió social que tenim. L'altre concepte de marc teòric, l'altra perspectiva, és d'audiència activa, no podia ser una altra, perquè no? Si quan no existien les xarxes socials ja se'n parlava d'audiència activa de pràcticament de finals dels 70, ara jo crec que és inviable no incloure qualsevol estudi que es faci de participació activa a les xarxes socials al concepte d'aquesta audiència més activa. I el tercer element d'aquest marc teòric són els estudis de televisió, però sobretot intentant fer l'aproximació de quines són les noves pràctiques de la indústria que està fomentant i que està representant amb aquest nou model de negoci. Bé, teníem un conjunt d'hipòtesis. Hem volgut destacar aquestes 3. Bàsicament, aquest projecte es feia moltes preguntes. Les principals són aquestes. Una és que les activitats que fan els operadors depenen de molts factors, però n'hi ha 2 principals. Un, si aquest operador és de titularitat pública o bé privada, i de quin gènere programàtic, i per què no, ja parlaríem de formats, televisiu es tracta, això és una primera hipòtesi. La segona és que no podem establir una relació causal
entre el que és l'audiència del consum tradicional dels mitjans, en aquest cas de manera específica de la televisió, i el que és les quotes que es generen d'audiència quan parlem d'aquesta audiència social. Val? I la tercera hipòtesi és que un dels factors determinants amb l'engagement que pot establir depèn bàsicament de dos factors molt importants. Un, de quin gènere programàtic estem parlant i de manera específica en quin format televisiu. Bé, la metodologia amb la que hem treballat ha estat... nosaltres treballem amb 28 cadenes generalistes de la TDT Europa, d'aquests 5 països que hem citat anteriorment, i la mostra l'ha tancat a 3 grans continguts macrogenèrics, per dir-ho així, que sempre han estat els continguts prioritaris de la televisió, i estem parlant de ficció, d'informació i d'entreteniment infoshow. Específicament, el que vam fer és vam treballar amb aquestes cadenes de televisió, que són les que lideren les audiències en aquests països, perquè per nosaltres hi havia una prèvia que és el que ens interessa és detectar-ho no en tota la programació, sinó precisament en la programació que té els rànquings que estan amb els números 1 i 2 dels rànquings d'audiències d'aquests països. Perquè ens interessava molt el concepte de el programa més vist, el programa més popular. O sigui, aquell programa que està consumint la majoria de la població al marge de si són més o menys usuaris de les xarxes socials. Val? Per nosaltres això formava part del mateix plantejament de la recerca i finalment vam acabar amb una mostra de 30 programes. Aquests són els 30 programes que, com veieu, entre ells no podia faltar La Voz. Val? Programes de ficció a nivell estatal, com per exemple Cuéntame o Tatur a nivell alemany, i informatius, que en la majoria dels casos estem parlant de segones o terceres edicions, d'informatius d'aquests 5 països. Bé, amb aquesta mostra el que vam fer és treballar aquells dos grans elements que us hem comentat al principi que treballàvem. Per una banda és què estan fent aquests programes per fer aquestes crides a l'audiència i, per una altra banda, quina ha estat la resposta a aquestes apel·lacions. Sí que a l'hora d'establir o d'analitzar aquesta primera part ho hem obert a totes les plataformes i de cara a la resposta el que estem analitzant és la resposta a Twitter. Vale? I per tant el que estem, és amb el que estem concentrat ara és veure quins són els discursos que aquestes audiències socials parlen sobre aquests programes que representa no, que són els programes que tenen més audiència en aquests 5 països. Aquesta recerca sí que hem de dir, la fem gràcies a persones que són expertes en tècniques específiques i també perquè el grup Consolidat té un tècnic de suport a la recerca i això ens permet treballar no només amb un volum d'informació, que sempre que estem treballant amb xarxes socials implica que estem desbordats de les dades, sinó que a més tenim un banc de dades d'Euromonitor que ens permet poder agilitzar tota aquesta part més tècnica, no?, que ens dificulta quan són projectes relativament curts, com són aquests del Ministeri, que pràcticament estem parlant de 3 anys. No? Bé, ara estem entre el segon i tercer any, estem acabant i estem tenint uns primers resultats sobre aquestes maneres d'apel·lar que en la majoria de casos validen les hipòtesis que hem plantejat, però sí que encara no estem en disposició d'oferir resultats, val? Perquè precisament el que volia fer aquesta recerca és posar aquests dos discursos dels programadors i de les audiències reals per establir finalment què és el que s'està fent a peu de carrer, per entendre'ns. No? Aquest projecte, també volem destacar una cosa important, i és que per nosaltres sempre ha estat molt important poder formar i finançar a persones que volen fer recerca i que el nostre sistema
el sistema universitari no sempre ens ho permet, no? I per això, fruit d'aquest projecte, ens permet estar formant a personal investigador, val? A part de la direcció de tesis centrals, que n'hi ha dues, però hi ha altres dues que són parcials, o participació d'aquests investigadors que s'estan formant amb workshops o amb seminaris que són importants a l'hora d'explicar què és el que s'està fent. També com a producció científica, bueno, el grup ha treballat fent diferents workshops, en aquest cas molt centrats en tot el tema del social media, i sobretot donant eines d'anàlisi de totes les dades del que estem plantejant. Una cosa important que també volíem destacar és que per nosaltres la transferència de recerca entesa no només com les publicacions i conferències internacionals que puguem fer ha estat el participar directament en la indústria, no? Jo crec que els anteriors dos companys meus ho deien, i això per nosaltres és important, no? Part del grup hi treballa amb aquest festival, consorci que es diu Input, no? que treballa sobre programes de qualitat al món, i es col·labora bueno, seleccionant i observant què estan fent les televisions amb aquest terreny, les televisions de titularitat pública, per intentar actualitzar i millorar la qualitat dels seus continguts, tant amb el sistema anterior com aquesta connexió a nivell de xarxes socials. I bueno, com us deia, ja estem anant i tenim alguns resultats que hem pogut difondre. Jo no diria si encara, jo crec que l'accés obert encara no hem entrat, esperem fer-ho quan tinguem els resultats, però bàsicament són resultats que ens permeten dir un parell de conclusions que voldríem destacar, com la titularitat de la cadena, és a dir, si estem parlant d'un servei públic o un servei privat, és veritat que té importància, no sabem fins a quin punt serà determinant o no, però sí té importància amb els esforços en connectar les xarxes socials. Estem veient que per part del sector privat hi ha un major interès en cridar a les xarxes socials quan està fent infoshow, quan estan fent reality, ¿vale? Mentre que amb el sector públic hi ha una certa preocupació de fer aquest apropament a les audiències socials quan s'està parlant de formats més factuals o formats més específicament informatius. ¿Vale? Per nosaltres això és una, bueno, pot ser una característica important, perquè estem parlant en aquest cas de la TDT Europa. ¿Vale? I bueno, esperem poder tenir durant aquest any que ens queda per acabar de fer els anàlisis final i fer els resultats. I pràcticament és això. No sé si m'he passat, m'he quedat curta. Molt bé, entès, perfecte. El tema també molt, molt interessant. Si tinguéssim alguna pregunta, aclariment, sí? Li passaran Moltes gràcies, Núria, per explicar tot el projecte. Tinc un dubte que a vegades també em plantejo quan encetem nosaltres projectes, que és l'elecció de quan parlem de canalitzar xarxes socials, de vegades tenim la necessitat de reduir el concepte, i en aquest cas vosaltres el que heu fet és heu escollit com a representació del concepte de xarxes socials a Twitter. Entenc, no?, per lo que heu dit. I clar, cada vegada més em plantejo si Twitter és l'element representatiu de les xarxes socials. Entenent que és una xarxa que està en caiguda, que està perdent usuaris, i per què no fem servir, per exemple, la xarxa líder amb l'anàlisi de les xarxes, com és Facebook, o segons quin tipus d'anàlisi en funció de la franja d'edat que volem analitzar, potser llavors hauríem d'anar a buscar xarxes socials on el component d'edat
del grup que volem analitzar i és més present, no? Estic pensant si és el jovent, per exemple, per anar a buscar, per exemple, Instagram o anar a buscar altre tipus, no? Bueno, la pregunta era per què Twitter, que sembla que Twitter no sigui l'element representatiu fonamental, no? Bueno, com deia al principi, el projecte té aquestes dues parts. Amb la primera part, sí que ens interessava, i és el que hem fet, és com s'està apel·lant i a través de quina plataforma. Penseu que el que nosaltres ens vam plantejar és, el que ens interessa sobretot és, per una banda, què estan fent els programes en temps real. Per tant, i aquesta primera etapa és amb el consumidor, si voleu, habitual d'aquests programes. Per tant, el que hem anat recollint, no de Twitter, sinó de qualsevol plataforma, inclús de web, val? Aquesta l'apel·lant, és a dir, en pantalla, què és el que estan veient? Estan posant el hashtag, estan posant la pàgina web, estan posant Facebook, estan posant Instagram, val? I per tant, aquesta primera part sí que és a totes les xarxes socials. Vale? Evidentment, quan fas l'anàlisi de què és el que està mostrant en temps sincrònic i per tant en quines xarxes socials estan anant, val? En pantalla, i com això afecta el relat narratiu del mateix programa, sí que és veritat que una de les conclusions principals és que el que més hi ha és el hashtag. Amb els informatius i amb InfoShow. Llavors, aquests elements sí que són descriptius del que està fent a la indústria, vale? Del que estan fent aquests programes, que és l'objectiu del projecte, d'acord? Amb aquesta segona etapa, la justificació de que ho hem fet a Twitter, pensa que nosaltres podíem haver inclòs programes infantils o juvenils, no? No ho vam fer. Sí que amb aquesta primera part hem entrat, és a dir, tenim una mostra dels programes infantils que estan sent més consumits, però ja, per qüestions de normatives, de pràctiques i de comportaments, no hi ha apel·lacions explícites, com hi ha amb altres programes, però els hem descartats. Per què? Perquè no, els infants i els joves amb el tema de Twitter doncs saben que tenim un comportament totalment diferenciat. Val? Sí que quan vam decidir que ho tancàvem a Twitter, si veieu pel marc teòric que hi ha, sí que, per exemple, amb el macrogènere, amb la informació, sí que hi ha possibilitats i jo crec que hi ha estratègia d'intentar conèixer què es diu a Twitter sobre els temes que, per exemple, els informatius estan tractats amb temps sincrònic. Perquè, com deia, a nosaltres el que ens interessa no és l'activitat a xarxes en general. Per exemple, a Facebook sí que hi ha activitat a xarxa, però seria abans i després de l'informatiu. I a nosaltres el que ens interessa és durant. Jo crec que aquesta és una mica més la resposta. No? A nosaltres no ens interessa tant general. Primer perquè serien coses massa generals i seria un munt d'informació difícil d'acotar per poder extrapolar després. El que ens interessa és, repeteixo, és en temps real. Quin discurs es produeix? Val? Per tant, la xarxa social Twitter, com ha quedat demostrat amb altres recerques de les que partien com a marc teòric, sí que demostra que hi ha un discurs que s'ha d'analitzar per establir diverses coses. Per exemple, el que parlen és sobre el que proposen, el que parlen és sobre una altra cosa que no té res a veure, el que parlen ho fan per la provocació, per l'apel·lació o no? El líder està amb l'apel·lació o estan amb els líders que utilitzen Twitter d'aquell compte oficial, etc. etc. Llavors, aquesta és una mica la resposta. Una pregunta molt concreta. Quan treballeu sobre 5 estats europeus, en un dels mapes s'ha vist que en el cas d'Espanya hi havia també TV3,
El que m'agradaria saber és si treballeu sobre, en la selecció que surt, crec que era d'uns 30 programes, si són programes d'abast estatal o també teniu en compte què és el que passa, per exemple, a Catalunya. M'he explicat bé? O... Sí, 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 sí. La mostra que hem agafat en aquest cas són de l'estat espanyol, tant a nivell d'infoxó com d'informació com de ficció. Val? Però sí que hem de dir que també tenim previst perquè de fer la mostra en funció dels resultats que obtenem amb el cas específic de Catalunya. Jo crec que la resposta l'ha donat per... Està posat, sí. És perfecte, és a dir, al final els mitjans fan el que fan i utilitzen Twitter, sigui o no sigui representatiu del conjunt que considerem. I després tenim, i aquí hem de ser molt sincers tots, tenim una limitació tècnica. És a dir, Twitter és l'únic que ens deixa descarregar fàcilment les dades. El senyor Facebook no t'ho permet fer. Per tant, aquí tenim una primera limitació o la gran limitació. Però és que a més, en aquest cas ja ens va bé perquè nosaltres també estem fent coses semblants, i és que, perquè és el que fan els mitjans, estan utilitzant Twitter, perquè al final aquesta conversa, entre moltes cometes, els interessa en temps real. Després veurem per què les utilitzen. I ara ho enllaço amb la segona part que has dit del públic i privat. En el cas espanyol, el que és interessant, i segurament és aplicable a molts altres, als altres països, fins i tot si és privat, que és quina és la productora del programa. Per el cas espanyol, per exemple, els programes de televisió espanyola no poden posar publicitat, però les productores el que volen és rendibilitzar el seu contingut com ho fan a través de les xarxes socials. És a dir, en aquest cas, l'ús de les xarxes socials, sobretot si hi ha una productora darrere i a més amb una cadena pública que no pots posar publicitat, és molt important per la productora aquesta rendibilització posterior a través de xarxes socials. Per tant, hi ha un volum, hi ha una activitat d'ús de la televisió social, però amb un objectiu clarament econòmic, que potser explica alguns dels comportaments que veiem en alguns programes i en algunes cadenes tan públiques com privades. La captura de Twitter, no? És viable per poder analitzar el discurs de les audiències socials, però en el nostre cas, com deia, per exemple, hem analitzat què estaven fent a Facebook, d'acord? En temps sincrònic al programa, perquè per nosaltres és clau. No hi ha pràcticament activitat. Per què? Perquè, com deia, sí que hi ha aquesta diferenciació. És a dir, en altres xarxes socials, el discurs està en qualsevol altre moment que no té, no és de manera específic temps real. Val? En canvi, a Twitter sí. Per tant, podríem intentar capturar les dades d'altres xarxes socials. Podríem haver-ho fet metodològicament, però per nosaltres això, les investigacions de base els que ens deien era en temps real, on hi ha discurs d'audiència social, és precisament amb aquesta xarxa. D'acord? Sí que sabem que després hi ha l'estratègia que faci servir determinats programes, el cas d'Operació Triunfo, no? Sabem que l'èxit ha estat per l'activitat que van fer específicament a Instagram, d'acord? Controlant l'activitat que generaven els participants amb aquest reality game, val? I el control que la persona que portava el tema de xarxes socials d'aquest programa potenciava. I per tant ha sigut una estratègia totalment focalitzada, posada en marxa i amb un èxit impressionant. Val? I això sí que hi ha estratègies molt específiques de programes i sobretot quan estem parlant de realities o d'infoshows. Però en aquest cas, com que el que buscàvem era una metodologia que pogués d'alguna manera obtenir referències i tenir conclusions en diferents gèneres, en diferents programes, i que l'indicador és que eren programes de màxima audiència,
amb aquests països. Per nosaltres això era molt important. Després, és veritat, sobre el tema de la titularitat, que el comentava sobre la titularitat i l'element, el factor econòmic, no? Però després també hem trobat coses de manera específica. Per exemple, Cuéntame fa una cosa que pràcticament no fan la majoria de ficcions fora, ni aquí. Cuéntame manté el seu hashtag amb el nom del capítol, fixa. Val? Això sí que és una característica molt especial, val? Perquè a l'abús de la sobreimpressió de determinats programadors, val? A vegades trenca aquesta frontera entre el privat i el públic. Si veieu, ja és molt extraordinari veure un hashtag fixa durant un programa, en aquest cas de contingut de ficció. Sigui ficció, en cinema és impossible, Bueno, no ho veiem, ja ho veurem. Però en ficció seriada és molt difícil trobar-nos això, no? I en canvi hi ha un programa, en aquest cas, no? D'una entitat pública que ho fa, no? Bueno, aunque has dejado bastante claro el tema de la sincronía, a mí me gustaría, y ya relacionado con el tema de Operación Triunfo, hablar de ese continuum que tiene Twitter y desde el punto de vista del programador me parece que es bastante complicado o arriesgado no analizar la estrategia en Twitter desde el principio hasta el final. Ya desde el punto de vista del programador, porque claro, el programa puede durar 2 horas, pero es que lo que se genera en Twitter es un sinfín. Nada, simplemente para que me digas cuál es tu opinión sobre esto y... El que se sap és que l'activitat que es genera a Twitter es produeix durant el visionat i, evidentment, com tu deies, després del visionat, no? Nosaltres, amb els resultats, sí que hi ha 2 resultats diferenciats, que és el discurs a Twitter durant el programa i hores després. Per tant, la captura dels tuits sí que ja en la part prèvia de disseny metodològic s'ha agafat, no? Perquè ja en sabíem que, això que comentaves tu, que al final és quan, no només quan acaba, sinó hores després, es continua parlant. I això sí que també tindrem resultats. Tot? Sí? Doncs, podem donar per acabada la taula. Moltíssimes gràcies per la vostra participació en aquesta jornada. Estarem a la guai dels nous resultats i molt d'èxit. Gràcies. Gràcies. La darrera fase d'aquestes jornades de recerca. Dono pas, tinc la satisfacció de donar pas, al lliurament de premis, 29 ja, 29 premis, del Consell de l'Audiovisual de Catalunya. La Societat Catalana de Comunicació té, podríem dir-ho així en termes col·loquials, està molt satisfeta que el Consell de l'Audiovisual de Catalunya lliuri els seus premis en les nostres jornades de recerca. De manera que és una manera important, molt important, de donar contingut en aquestes jornades nostres. Per tant, sense més, dono la paraula a Roger Lopetegui, que presentarà el lliurament de premis. Moltíssimes gràcies, presidenta de la secció de Filosofia i Ciències Socials de l'Institut d'Estudis Catalans, president de la Societat Catalana de Comunicació, molt bon amic, vicepresident del CAC, amigues i amics. Bon dia a tothom i benvinguts a aquest acte de lliurament dels 29ens, com deia ja, 29ens premis CAC a la investigació sobre comunicació audiovisual. Uns premis que una vegada més es lliuren en el marc de la Jornada de Recerca en Comunicació dels Països Catalans, enguany la 9ª, organitzada per la Societat Catalana de Comunicació. Una vegada més el que vull és agrair l'acollida que ens fa la Societat Catalana de Comunicació en aquest magnífic marc i reconèixer la feina que fa en la recerca de comunicació del nostre país, la feina que fa durant tot l'any. Des del Consell compartim plenament l'objectiu de la recerca per diversos motius. En primer lloc perquè una de les nostres àrees, una de les nostres àrees més fonamentals és l'àrea de recerca, l'àrea de recerca d'anàlisis,
perquè disposar d'un coneixement estratègic, disposar d'un coneixement d'una perspectiva estratègica és fonamental per les nostres funcions, per la nostra activitat. Nosaltres, quan adoptem els acords, òbviament els adoptem en el marc jurídic i legal que tenim en aquests moments, també amb un bon anàlisi de contingut, però també amb una perspectiva d'estudi i d'anàlisi del context de la situació del sector audiovisual a casa nostra. I per tant, un dels nostres objectius és l'àmbit de la recerca, això ho fem amb uns molt bons professionals que tenim a l'àrea de recerca, alguns dels quals estan avui aquí, per tant es fa recerca internament, però també es fa una recerca externament, intentant promoure i incentivar la recerca. I això, una part d'aquest incentiu, ho fem a partir d'aquests premis, dels quals és la 29a edició i que lliurem avui. Els dos premis que avui lliurem són dos premis interessants, molt interessants per si mateixos, però alhora interessants pel Consell, en aquest cas especialment interessants pel Consell. El primer premi, si me permeten fer una breu referència, que correspon a la senyora Marta Narberhaus Martínez pel treball Children's News Topics, Information, Quality and Audience Reception Around Newsround, Logo and Infocar. Es tracta d'una recerca sobre els programes informatius adreçats als infants de tres televisions públiques de referència, el programa Newsround de la BBC, el programa Logo de ZDF, de la pública alemanya, potser aquesta és algo menys coneguda, i naturalment l'Infocar de TV3, aquesta sí coneguda per tots vostès. Tres programes que, segons el treball, destaquen per la seva qualitat i per estimular l'interès dels infants i per promoure valors. També, i en algun cas ho havíem analitzat quan hem fet algun anàlisi sobre el programa Infocar, precisament, com els menors, com a ciutadans actius, tenen tot el dret d'accés, el dret d'accés a la informació i el dret a la participació. Com també ho és la contribució que fan aquests tres programes, els diferents formats, després segur que l'autora de la recerca ens en podrà entrar en més detall, aquests tres programes el que fan també és promoure l'alfabetització audiovisual, l'alfabetització mediàtica. Aquest és un tema per nosaltres molt, molt important, perquè en aquests moments ens trobem, vostès saben molt millor que jo, amb un allau grandíssim d'informació, de vegades més que informació, desinformació, i de vegades directament notícies falses. Aquesta informació, desinformació, mala informació i notícies falses. I per tant, aconseguir que els menors o els joves o els infants puguin discernir i tenir una anàlisi crítica de la informació és un element clau per nosaltres. Clau per nosaltres i per la resta de reguladors europeus. No és una qüestió estrictament del regulador català, sinó és una qüestió compartida pels reguladors europeus que veiem en totes les reunions que fem dels reguladors de l'àmbit europeu en el sentit més ampli. I és per això que des del Consell, liderat pel vicepresident, hem impulsat i estem ja llançant un programa que es diu Projecte Educac, un projecte a través del qual es proporciona a les escoles, però també a les famílies, recursos educatius per fer-ne un ús crític i responsable dels continguts audiovisuals. Tornant a l'àmbit de recerca de la senyora Marta Narberhaus, jo crec que ella ha aconseguit captar i reflectir, després ens ho explicarà molt millor que jo, òbviament, però pel que he llegit del text, la ràpida lectura que n'he pogut fer del text, jo crec que capta amb una gran perfecció les missions de servei públic que prestes aquests programes, a més amb una bona comparativa dels tres programes. A mi m'ha agradat la comparativa que es fa. El nostre Infocar més potser centrat en temes més de societat i de cultura, el programa Logo de la ZDF, doncs ve més centrat en àmbit més polític i més a vegades de política internacional, inclús d'economia. Jo crec que tots tres són uns grans programes absolutament necessaris. En algun moment s'han posat en qüestió, com a mínim algun d'ells, concretament el nostre. Jo crec que té una gran qualitat i crec que val la pena reivindicar-ho. El segon treball també ens afecta directament en la nostra feina, que és un treball liderat, portat per la senyora Aida Martori Montsant, que es diu Televisió Pública de Proximitat a Catalunya, la relació amb TV3 i els intercanvis de contingut informatiu. I analitza aquest canvi de com es produeix, aquest canvi de col·laboració, si no recordo malament, a partir del 2013, amb aquest canvi de model de col·laboració entre Televisió Pública de Catalunya, TV3, per dir-ho més ràpidament, i les televisions locals.
fent una gran funció, que és aquesta de nodrir d'informació, nodrir d'informació de proximitat a la televisió pública del nostre país. Això a nosaltres ens és de gran utilitat i també ho hem reflectit d'una manera, òbviament, no tan aprofundida en el que és el llibre blanc del sector audiovisual, en el qual ja partia aquesta col·laboració. Inclús en algun moment s'havia plantejat una col·laboració encara més intensa. Jo crec que la col·laboració s'ha trobat en el meu punt just, des del meu punt de vista, i també en l'estudi sobre la comunicació local que ha fet el CAC, en el qual també s'analitza aquesta qüestió. Per tant, molt agraït per la seva aportació en aquesta qüestió. Perquè jo crec que realment val la pena fer una doble reivindicació, una reivindicació més tradicional, més clàssica, feta ja per tots, que és la reivindicació de la televisió de Catalunya, és a dir, una televisió que la nostra televisió nacional que ha fet tradicionalment una aposta per la normalització lingüística, una aposta molt decidida pel pluralisme i per la pluralitat informativa, tant interna com externa, i aquesta també és un element que jo crec que val la pena destacar, com sobretot també pel tractor, per ser el tractor, per ser l'impulsor del sector audiovisual a casa nostra. Qüestió ara que està en qüestió o està entredit perquè, i com ja hem dit i vam dir en el llibre blanc, el finançament creiem que clarament és insuficient, caldria augmentar el finançament per situar-lo amb el finançament de les televisions públiques dels països del nostre entorn, per poder fer aquestes missions de servei públic tan encomanat. Però en canvi de vegades potser no reivindiquem prou el paper de les televisions locals. El paper de les televisions locals és molt important amb aquesta televisió de proximitat, amb aquesta informació de proximitat que per una banda serveix a la seva comunitat a la qual s'adreça, però per altra banda nodreix també d'informació del territori a la televisió nostra nacional, que pot emetre aquests continguts d'una manera molt més precisa, molt més arrelada al territori. Bé, per la meva part, res més. Tornar a felicitar les dues autores d'aquests dos grans treballs, després elles els explicaran, i per tant, sense més, cediria doncs ara la paraula al vicepresident del Consell i a més responsable de l'àrea de recerca del CAC, el senyor Salvador Sius, perquè procedeixi a llegir l'acte del jurat. Salvador. Molt bé, moltes gràcies, president. Jo procediré doncs a llegir l'acte en els seus aspectes substancials i en canvi afegint-hi algun element que em sembla important per fer precisions sobre el veredicte. Veredicte dels 29ens Premis CAC a la investigació sobre comunicació audiovisual, convocat pel Consell de l'Audiovisual de Catalunya, reuneix el jurat el dia 11 de desembre del 2017. Per atorgar els premis, un jurat format per les persones següents. Per mi mateix, Salvador Alsius Clavera, com a president, però aquí és on faré un dels incisos, com he fet en les edicions anteriors, al començar la reunió del jurat, jo renuncio al vot al que tindria dret com a membre del jurat, i de fet ja són suficients la resta de membres del jurat com perquè en fi, es puguin establir els mecanismes de resoldre possibles empats, etc. Per tant, aquí no hi ha inclòs el meu vot i la veu amb algunes limitacions i reserves, també. La resta de membres del jurat, doctor Frederic Guerrero Soler, doctor Bernat López López, doctora Maria Josep Recoder, doctor Antoni Roig Telo, i la doctora Magdalena Sallés Quintana, que no va poder però assistir a la reunió. I també actuant com a secretari, el doctor Martí Petit Bozzo, que és membre de l'àrea de recerca del CAC. S'havien analitzat 14 treballs i el jurat va voler fer constar, i això, parèntesi, pot semblar un tòpic d'acte de jurat, però en aquest cas sóc testimoni que no ho és en absolut, que el jurat va tenir especial interès i intenció de fer constar la dificultat en les deliberacions, atesa l'excel·lent qualitat i l'excel·lència de la majoria dels treballs presentats. I, per tant, la selecció final va ser laboriosa i ajustada. Però, en fi, després de deliberar, es va acordar atorgar el segon premi, i ara deixaré de llegir un cop hagi dit el premi, perquè ja donarem pas a la presentació del treball fet, doncs es va atorgar el segon premi a la investigació sobre comunicació audiovisual a l'autor i treball següent, Aida Martori Montsant,
i el treball es titula Televisió Pública de Proximitat a Catalunya, la relació amb TV3 i els intercanvis de contingut informatiu. El jurat vol destacar l'interès d'aquest treball pel caràcter pràctic i aplicat, a més d'una aportació prospectiva que pot ser útil per a una actualització del model audiovisual públic a Catalunya que potenciï la comunicació dita de proximitat vertebradora del territori. Bé, doncs, moltes gràcies al Consell de l'Audiovisual de Catalunya per aquest reconeixement, que en definitiva doncs, el que permet també és donar més divulgació a la tesi, que és un dels objectius no, de les recerques i sobretot en un camp tan pràctic, i després també doncs, a la Societat Catalana de Comunicació doncs, per acollir aquest acte. Llavors, a mi se m'ha demanat que expliqui doncs, en 10 minuts una mica en què consisteix la tesi doctoral. Per tant, intentaré ser molt sintètica i doncs, a qui li interessi anar més enllà en alguns dels aspectes, doncs, convido a que consultin el treball complet doncs, que es pot trobar a la web del CAC. El títol del treball és Televisió Pública de Proximitat a Catalunya, la relació amb TV3 i els intercanvis de contingut informatiu, que ha estat dirigit pel Santiago Ramantol i Massana i que ha estat la meva tesi doctoral que vaig defensar el juliol passat. L'objectiu principal doncs, era analitzar l'intercanvi de continguts informatius entre les televisions públiques de proximitat i TV3, que com bé doncs, ha anunciat el president del CAC, es dona més intensament a partir del febrer de 2013. Fruit de la meva etapa professional, havia detectat aquest canvi de model i llavors vaig voler doncs, fer recerca sobre això. Primer de tot vaig voler analitzar l'estat de la qüestió de les televisions públiques de proximitat, que és un món molt heterogeni, també la producció de continguts d'aquestes televisions i com es produeix aquest intercanvi de continguts informatius entre elles i amb TV3. Comentar doncs, que he utilitzat una metodologia qualitativa, que és la suma de diferents mètodes, i que he fet dues estades de recerca, una a Escòcia, a Glasgow, i l'altra als Estats Units, a l'estat d'Illinois, en concret a la Universitat d'Illinois a Urbana-Champaign. Molt breument, el marc teòric doncs, és la suma de les teories de la proximitat cultural aplicades a la televisió de proximitat i les teories de servei públic, sobretot aquelles que adapten al public service broadcasting a l'era digital, per tant, public service media, en què les tradicionals funcions de televisió pública, no, informar, entretenir i educar, però també doncs, oferir un servei universal, representatiu, de qualitat, divers i plural, doncs, s'hi sumen les missions de l'era digital, com són les d'interactuar i també, sobretot, la innovació, no? Aquí doncs, aquest seria el cercle, l'espiral del bon funcionament del servei públic audiovisual, que començaria amb un finançament suficient i estable per poder oferir una programació de qualitat que sigui doncs, creïble pels ciutadans i que gaudeixi de suport social que d'alguna manera legitimaria aquest finançament suficient i estable. Aquestes 12 televisions públiques de proximitat eren el meu objecte d'estudi juntament amb TV3 i una de les aportacions de la tesi és aquesta catalogació amb tres tipologies a les televisions públiques de proximitat doncs que no s'havia fet fins al moment. No? Jo el que dic és que hi ha tres tipus de televisions públiques de proximitat que es poden catalogar amb tres models. En primer lloc, el model històric local, en què hi ha un municipi que lidera el projecte, que té experiència en televisió local en analògic, que solen comptar amb personal propi i que solen establir també sinergies amb la ràdio. En segon lloc, tenim els consorcis de nova creació, que neixen a resultes del Pla Tècnic Nacional de TDT, que tenen tendència a externalitzar el personal, i per últim tenim el model metropolità, que són projectes en solitari de grans ciutats, ubicats en l'àrea metropolitana, però aquí destaquem també el caràcter singular de BTV doncs, com a prestador d'aquesta gran capital. Aquí el que intento és resumir els 10 punts que defineixen el model de televisió pública de proximitat a Catalunya actualment. Aquests prestadors ofereixen una funció de servei públic molt basada en la informació,
representen les identitats locals i ofereixen descentralització al model televisiu. Veiem que l'organització supralocal ha causat alguns problemes funcionals. També veiem que aquests projectes televisius solen estar vinculats amb altres projectes del territori. Aquí podríem mencionar el cas de Maresme Digital, doncs, que està ubicat al Tecnocampus de Mataró, que és una universitat, un viver d'empreses, un lloc on hi té cabuda doncs, la innovació, o el cas de Vallès Oriental Televisió, que està orientat a Roca, que està ubicat també a Roca Umbert, que és un centre audiovisual, un centre on hi passen coses, un centre cultural, etc. Veiem també doncs, que l'externalització de la producció i del personal ha sigut una fórmula utilitzada àmpliament a les televisions de proximitat. També veiem que això doncs, ha ocasionat alguns conflictes, com en el cas de BTV. També veiem que hi ha certs incompliments de la normativa audiovisual perquè fa a la producció de programació pròpia o també a l'hora de complir els límits estipulats per llei perquè fa a la gestió indirecta del servei. Veiem que en molts casos és personal externalitzat el que està prenent decisions editorials o sobre la graella. També veiem una certa dificultat per garantir la independència, sobretot per part dels governs municipals. Veiem que hi ha una certa adaptació a l'entorn en línia, però que aquesta adaptació és més aviat lenta. Aquests prestadors tenen poca capacitat d'innovació i encara es regeixen molt per les rutines de l'emissió lineal de la televisió. No? Per l'hora de l'informatiu, l'hora en què s'emet l'informatiu, això marca doncs, les rutines de producció. També veiem que hi ha una forta dependència de l'intercanvi de contingut i que la crisi econòmica ha impactat notablement en aquest sector. La tesi recull també alguns casos atípics de televisió pública de proximitat, que els podeu trobar més detallats. Són prestadors que emeten per un repetidor propi o que emeten mitjançant la llicència d'un privat. Això jo crec que requeriria doncs, en el futur una recerca més extensa. I també doncs, el fenomen de la televisió per internet a nivell local. Molts ajuntaments van sortir dels consorcis i van començar projectes en línia i veiem que això doncs, té alguns reptes com els d'assegurar la desgovernamentalització, la independència i la trobabilitat d'aquests prestadors. També vull destacar el gran paper de la xarxa com a suport de l'audiovisual local. Dedico també un capítol de la tesi, per tant, qui vulgui aprofundir, veiem que l'intercanvi de continguts que ha coordinat la xarxa ha passat per diferents etapes, per tant, també convido a qui li interessi doncs, a llegir-ho perquè està àmpliament explicat a la tesi. Llavors, pel que fa a la producció de contingut informatiu a TV3, tradicionalment s'havia basat en un model externalitzat. Diferents productores repartides pel territori produïen informació de proximitat per TV3 i per raons econòmiques s'ha produït un canvi de model. Aquest canvi de model té diferents elements. No? Per una banda, la integració editorial del Telenotícies Comarques i del Telenotícies Migdia, més producció pròpia, però també més col·laboració amb la xarxa, l'Agència Catalana de Notícies i sobretot, i el que venia a veure aquesta tesi, és més col·laboració amb les televisions de proximitat. Aquí doncs, es posen dades de la intensificació d'aquesta col·laboració. Veiem que el 2013 es triplicava el nombre de notícies que TV3 utilitzava produïdes per les televisions públiques de proximitat. Per tant, es veu clarament aquesta intensificació de l'intercanvi de contingut, més que intercanvi, sobretot TV3, fent servir notícies produïdes pels prestadors de proximitat. Veiem doncs, que aquesta relació entre TV3 i els prestadors de proximitat sempre es fa a través de la xarxa, excepte en el cas de BTV, en què hi ha una relació bidireccional. I aquí el que volia destacar és que aquest canvi de model ben motivat per raons econòmiques, que la relació no és satisfactòria per cap de les dues parts. TV3 moltes vegades voldria més qualitat i més rapidesa i els prestadors públics de proximitat voldrien doncs, moltes vegades que hi hagués més reciprocitat en aquest intercanvi. I també volia destacar doncs, que a Catalunya no es pot parlar de televisió pública en singular, sinó que ens hem de referir a una realitat complexa i heterogènia que englobi també els prestadors de proximitat. He elaborat un DAF, evidentment no m'extendré, també el trobeu a la tesi, en el treball doncs, que es pot consultar a la web del CAC, però sí que volia anar a les oportunitats no? que ja donen peu a aquesta visió més prospectiva que ara hi entraré, que és la possibilitat d'estendre la col·laboració a altres àmbits, com la innovació. Com he dit, la innovació és un dels pilars que ha d'incorporar el servei públic audiovisual a l'era digital i també doncs, la necessitat de reajustar aquest intercanvi per tal que sigui recíproc per part de les dues parts, per una banda TV3 i per part dels prestadors públics de proximitat, doncs, que moltes vegades no tenen aquesta facilitat potser per poder accedir a continguts produïts per TV3. Llavors, volia fer aquesta mirada, com ha comentat Salvador Alsius, doncs, prospectiva i més cap al futur i proposar un model.
Aquest model consistiria en l'existència d'una estructura confederada entre la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals i els mitjans de comunicació de proximitat de servei públic amb la coordinació de la xarxa. La corporació seria el motor de la televisió local i de la indústria audiovisual i ha de liderar aquesta innovació tecnològica, com he dit, transferint-la als prestadors de proximitat. Els prestadors de proximitat han de poder disposar de contingut produït per la corporació i fins i tot aquí s'introdueix la possibilitat que puguin rebre finançament del govern català per l'aportació de contingut local alhora que el pressupost de la pròpia corporació també ha d'augmentar. Aquest és un tema controvertit actualment, però com hem dit i com hem vist en l'espiral inicial del bon funcionament del servei públic audiovisual, comptar amb un finançament suficient i estable és bàsic pel bon funcionament del model. A més, la corporació ha de promoure la creació de continguts dels prestadors de proximitat i emetre aquells de més qualitat. Cal vetllar per la predominància i que els continguts siguin trobables en l'entorn digital. En aquest sentit, la corporació ha de crear un gran portal de referència que també pugui fer de prescriptor dels altres prestadors de servei públic com podrien ser els prestadors de servei públic de proximitat. També plantejo que cal superar aquesta divisió entre prestador públic i prestador privat i seria més adequat parlar de vocació de servei públic. No? Veiem que moltes vegades hi ha mitjans locals de titularitat privada però que estan fent una funció de servei públic i per tant en aquells indrets no hi ha prestadors de titularitat pública. Per tant, seria més útil parlar de prestadors de proximitat de servei públic el rol dels quals, o sigui, assegurar aquest rol de servei públic, es podria fer mitjançant l'aprovació d'activitat del CAC i que aprovessin un document homòleg al contracte programa, que veiem també que molts prestadors públics de proximitat no l'han aprovat, per tant, és de vital importància aprovar el contracte programa per garantir l'estabilitat d'aquests prestadors. I he intentat ser molt sintètic, evidentment això és una gran pinzellada del treball, que està penjat a la web del CAC i que us convido a consultar i si no em podeu fer preguntes a mi directament. Moltes gràcies per l'atenció. Segueixo amb la lectura abreujada de l'acte. Després de deliberar, el jurat va acordar atorgar el primer premi a la investigació sobre comunicació audiovisual a l'autora i treball següent, Marta Narberhaus Martínez, i el títol del treball és Children's News, Topics, Information, Quality and Audience Reception Around NewsRound, Logo and Infoca. El jurat va destacar la rellevància i actualitat de l'objecte d'estudi, tant pel que fa als continguts dels informatius infantils com la seva audiència de televisions públiques europees de prestigi, inclosa la de Catalunya. I com abans, ara donem la paraula a la guanyadora, a la Marta Narberhaus, perquè ens faci una exposició sintètica del seu treball. Sí, bé, en primer lloc vull felicitar també l'Aida Martori pel seu premi per aquesta recerca sobre televisió pública de proximitat a Catalunya, que sens dubte també he trobat molt interessant i que tinc ganes de conèixer més a partir d'ara. I bueno, després, en segon lloc, per suposat, agrair també al CAC el seu reconeixement a aquesta recerca, realitzada també per la meva tesi doctoral i que es va defensar a la Universitat Pompeu Fabra al desembre del 2016, una tesi dirigida per la doctora Mònica Figueres Mas i que porta el títol Children's News, Topics, Information, Quality and Audience Reception Around NewsRound, Logo and Infoca.
Aquest reconeixement arriba en un moment, podríem dir, una mica delicat pels informatius infantils. Si tradicionalment aquests ja han estat poques les cadenes de televisió que han decidit dedicar recursos a aquest tipus de continguts perquè són majoritàriament caducs, no es poden reprogramar, com sí que es poden fer amb altres continguts per nens i nenes, com els dibuixos animats, per exemple, ara també es veuen en part amenaçats pel canvi de paradigma que viuen en general el món del periodisme i el món de la comunicació, amb internet, les xarxes socials i especialment els mòbils també en el centre d'atenció. A més, a casa nostra s'hi suma un moment polític i social convuls que no està passant de llarg de la televisió pública, ni molt menys, i tampoc de l'InfoK, com ha dit molt bé el president del CAC també, que els darrers mesos ha rebut nombroses crítiques per, en definitiva, fer la seva feina, que és explicar als nens i nenes l'actualitat, el que passa. El fet de que l'InfoK hagi patit aquestes crítiques remarca la importància que tenen aquests espais com a elements no formals d'educació mediàtica, segurament, que contribueixen a formar nens i nenes com a ciutadans crítics, capaços de decidir en temes que els pertoqui i així participar també a la societat com a ciutadans que són. Aquest article cita un estudi de la Universitat de Stanford que conclou precisament que és necessari potenciar aquesta competència digital i mediàtica a l'etapa educativa. I és que aquesta investigació afirma que un 82% dels adolescents no saben distingir entre una notícia d'un article patrocinat en la informació a internet. El debat entorn les fake news, concepte tan de moda, de les notícies falses, també està a l'ordre del dia, però la recerca en mitjans ha tendit molt i encara tendeix a posar l'atenció gairebé de manera exclusiva en la comunicació adulta. Per això aquesta tesi ha omplert un buit existent, ja que si bé sí que s'havien estudiat els efectes dels continguts audiovisuals en nens i nenes, aquests estudis majoritàriament estan centrats en continguts de ficció, com sèries, dibuixos animats o també en continguts publicitaris. Molt poques vegades han estat centrats en continguts informatius. D'altra banda, el dret a la informació, també s'ha dit en aquesta jornada, és un dret fonamental establert per totes les persones, inclosos els infants. Avui els nens i nenes ja han nascut en un entorn multimèdia caracteritzat per la convergència de mitjans i un entorn multipantalla i un accés a la informació potser més fàcil en teoria que d'altres que han tingut altres generacions. Però l'existència d'internet no fa menys necessaris uns espais d'informació específica per a ells, on puguin trobar respostes a preguntes sobre el món en què creixen i del qual són ciutadans, respostes a la seva mida. Aquestes respostes les intenten donar els telenotícies infantils i és que al final el que no sabem no existeix per nosaltres i tampoc existeix pels nens i nenes. I en el procés de saber i conèixer allò que no podem experimentar per nosaltres mateixos, els mitjans de comunicació tenen un paper fonamental pels ciutadans. És necessari que especialment els mitjans de comunicació públics adoptin aquesta consciència de la seva funció social i del seu interès per tota la seva ciutadania, també inclosos els menors d'edat. La preocupació social davant el consum audiovisual dels nens i nenes ha estat manifestada reiteradament també per organismes com la UNESCO o l'Observatori Europeu de la Televisió Infantil, que han advertit en diverses ocasions del risc de les anomenades malalties de la informació, com l'estrès, les depressions o la inestabilitat davant el patiment aliè. Els informatius infantils, com els que n'hem vist un trosset ara en aquest vídeo, són una contribució dels mitjans de comunicació a acompanyar els nens i nenes en el camí cap a la societat de la informació adulta. I per això vam creure que aquesta recerca sobre Children's News, notícies per nens i nenes, a la televisió i la seva recepció era no només justificada, sinó també necessària. La tesi es divideix en dues grans parts. La primera és una anàlisi de contingut comparativa. Els tres programes que composen la mostra d'aquesta anàlisi de contingut són Newsroom, de la BBC, que va ser el primer en aparèixer l'any 1972 i en ell s'han emmirallat les posteriors propostes dedicades a aquesta audiència. Logo, de la segona cadena pública alemanya, referent al seu àmbit en aquest país, que té una tradició estesa també pel que fa a la televisió per nens i nenes. I per últim, l'InfoK de la televisió de Catalunya és l'únic d'aquest tipus a tot l'estat espanyol i va néixer el 2001.
Alguns dels resultats d'aquesta anàlisi de contingut mostren que gairebé la meitat dels temes tractats a les notícies per nens i nenes analitzades són temes de societat, i l'altre gran focus es concentra en temes de cultura i d'esports, que conjuntament s'enduen més del 30% de les notícies tractades. L'estructura de la graella dels informatius infantils mostra un clar predomini d'aquests temes que són considerats child-friendly, com més propers als nens i nenes, mentre que només en pocs casos es tracten temes polítics o econòmics. Els tres programes coincideixen més o menys en aquest balanç, amb algunes diferències, i també coincideixen en la concentració de temes de la gent adulta, que és considerablement elevada, tenint en compte que aquests informatius estan pensats específicament per nens i nenes. Una quarta part dels temes tractats són temes propis de l'agenda infantil, temes propis sobre nens i nenes. Els informatius infantils d'aquestes tres cadenes són programes que destaquen per la seva qualitat, així ho corroboren també els nombrosos premis i reconeixements que han rebut en la seva tasca al llarg de la seva història. La recerca demostra que la forma i el contingut dels tres noticiaris s'adscriuen al que hem definit com a elements de la qualitat informativa de les notícies per nens i nenes. Els resultats de la recerca destaquen àmpliament els criteris d'estimulació i de promoció de valors. I bé, tot i que els tres tenen tendències diferenciades respecte als valors que promocionen a partir de les notícies, sí que veiem que l'anglès posa el pes potser més en l'afany de coneixement, els valors educatius i la responsabilitat, mentre que l'alemany, per la seva banda, mostra una preferència clara més pels valors educatius, especialment pels que promouen el medi ambient, i l'infocà potser fomenta més a valors com l'afany de coneixement i la identitat cultural. La inclusió d'experiències de nens i nenes en la narració de les notícies també és un dels punts forts d'aquests programes, que també fan un esforç per contribuir positivament a la descodificació dels mitjans de comunicació, amb la inclusió, per exemple, d'espais en què siguin ells mateixos, els infants, els protagonistes, que poden fer de reporters de les notícies, o també amb la inclusió de referències per consultar què fer si les notícies els trasbalsen, per exemple, amb temes de catàstrofes naturals, amb temes de violència, en el cas dels atemptats terroristes, etc. La segona gran part de la tesi fa referència als grups de discussió amb nens i nenes, del qual es dedueix que el visionat habitual d'informatius infantils no és l'únic factor ni el més determinant, òbviament, de la concepció d'actualitat que tenen els infants, però sí que és un factor que influencia aquesta concepció. L'educació mediàtica resulta crucial perquè aquesta influència sigui conscient i els missatges dels mitjans de comunicació no siguin consumits sense una actitud crítica i reflexiva. Però tal com han constatat recerques anteriors, també l'educació mediàtica ha d'anar un pas més enllà, tenint en compte l'educació emocional, la d'actituds i de valors, una educació mediàtica basada no només en el coneixement, sinó també en l'experiència i l'actitud. La majoria d'espectadors habituals dels programes analitzats es consideren espectadors fidels, fa temps que miren el programa i en general els agrada com els expliquen les notícies. Tot i això, alguns d'ells consideren que el to que empren els presentadors i reporters en aquests programes a vegades són massa per nens petits, en paraules dels nens i nenes, infantilitzats. En aquesta línia, aquests nens participants manifestaven la necessitat de productes informatius juvenils, potser que trobaven a faltar a les graelles de les televisions. Aquests nens i nenes també van mostrar un gran interès per les notícies, afirmant que creuen important estar informats del que passa a prop de casa com del que passa arreu del món, i tant per als adults com per ells mateixos. Un altre motiu de pes que donaven per estar informat era no sentir-se estúpid. El coneixement que porta a saber què passa i estar als dia, que a la vegada permet tenir conversa en els seus cercles associats propis a l'edat, no? La família, els amics i l'escola. El repte de fer un estudi comparatiu per la tesi doctoral era ambiciós i seria molt interessant poder ampliar la recerca a més països, incloent-hi més informatius i compartint i comparant mètodes i construint també potser noves eines per l'aproximació a aquest objecte d'estudi. Una altra via de prospectiva seria explorar nous formats que ofereixen internet, les xarxes socials o altres experiències que ja s'estan duent a terme que expliquen les notícies a nens i nenes a partir de, per exemple, realitat augmentada.
Aprofito aquesta ocasió per remarcar també el que cal és que els nens i nenes tinguin informació al seu abast. Informació de qualitat pensada i produïda especialment per ells, per conèixer el món que els envolta i ser capaços de decidir, insisteixo, en els temes que els pertoca, com qualsevol ciutadà hauria de poder fer en una democràcia real. Que els infants creixin amb capacitat crítica i reflexiva és responsabilitat de tots i així ho reivindica també la recerca. Els informatius infantils són una eina per assolir-ho, una eina per potenciar per part de l'escola, per part de les famílies. En aquest sentit també trobo molt encertat el projecte Educar que ja s'ha mencionat també perquè va molt en aquesta línia. I bàsicament, bueno, també crec que reivindicar tot això des de l'acadèmia, des dels professionals de la comunicació, és important perquè uns espais informatius de qualitat per nens i nenes proporcionaran oportunitats per la formació de ciutadans competents també transmediàticament. Per part meva res més, òbviament moltíssimes gràcies per l'atenció, també la recerca està sencera a la web del CAC i per qualsevol dubte estaré a la vostra disposició. Gràcies. Bé, jo reiterar les felicitacions per les dues aportacions, per les dues recerques. Com deien a l'inici, jo crec que aquestes dues són francament interessants, però a més, com deia, són francament interessants pel propi CAC i jo crec que en algun cas també pel propi govern. M'hi referiré molt breu. En l'àmbit del que fa la comunicació local, jo crec que aquesta tipologia de diversos temes de televisions locals jo crec que ens ha de servir per la feina que tenim pendent, i la tenim pendent des de fa un cert temps, de veure de refundar el mapa de televisions locals. Perquè aquest és un tema que el mapa de televisions locals, en el qual a més el conseller en aquell moment Ramentol va tenir un paper destacat, jo crec que era un mapa molt ben pensat per una època determinada. És veritat que la crisi, si em sembla que la doctora n'ha fet abans referència, ha transformat aquest mapa. Llavors jo crec que realment aquest mapa s'ha de repensar, i s'ha de repensar en funció de les realitats territorials, que són molt diverses, i s'ha de repensar en funció de la viabilitat econòmica. Per tant, jo crec que aquesta tipologia ens pot servir molt. L'altra idea també jo crec que clau és que el servei públic no només s'ha de pensar en la corpo, quan pensem del servei públic només pensem de vegades on podem pensar només en la corpo, s'ha de veure una visió més àmplia del servei públic, incorporant el servei públic audiovisual. M'ha semblat també interessant el tema del que es fa referència no només a servei públic, sinó continguts de servei públic. Els continguts de servei públic és un altre dels elements presents que potser també poden fer amb una acció més concertada, poden prestar els prestadors privats. Per tant, de vegades podem parlar no tant de servei públic com de continguts de servei públic. Dir-te que jo crec que analitzarem aquest model que proposes i dir una altra cosa, i és que aquest és un debat que està en aquests moments molt present al conjunt d'Europa. És a dir, el servei públic local, bé, si el servei públic nacional ja està moltes vegades en qüestió, el servei públic local està també en qüestió. Per tant, aquestes propostes de model jo crec que poden ser especialment interessants per reforçar la necessitat i la viabilitat d'aquest model. Jo crec que realment pot ser molt interessant. Per l'altra part de l'àmbit del que fa referència a les informacions infantils, i no m'allargo, que si no realment acabarem. Home, jo crec que aquí cal destacar realment el que has posat de relleu, no?, de la qualitat d'aquests programes, de la promoció de valors que es fan en aquests programes. Jo crec que són dos elements importants. Jo crec que és important remarcar que s'ha de donar una informació de qualitat, però també de vegades adequada a l'edat a la qual un s'adreça. Jo crec que això també és molt important. A mi em sembla que buscar el protagonisme dels infants és clau en aquests elements, i un dels elements que de vegades nosaltres hem trobat a faltar i que crec que val la pena tenir, i crec que els focus groups ho poden descriure bé, és que fa falta més informació pels joves, no? Una informació potser no tan adreçada als infants com una informació de caràcter més juvenil.
I finalment jo crec que val la pena també destacar que això jo crec que crea un hàbit d'informar-se a través de mitjans de qualitat, de mitjans de credibilitat. La informació és molta, però jo crec que s'ha d'anar a buscar la informació en aquells mitjans que tinguin un punt de credibilitat. Per tant, moltíssimes gràcies per aquesta feina, enhorabona, felicitats per la feina feta. Agrair també al jurat, encapçalat pel president, pel vicepresident en aquest del Consell i president del jurat, que jo crec que encara que ha volgut ser humil en les seves, això jo crec que les seves aportacions són molt importants, al conjunt del jurat per la feina feta. Sé que hi havia molt bons documents, molt bons informes, molt bones recerques fetes i per tant no ha estat fàcil. Això, diguem, us enorgulleix encara més a vosaltres perquè realment la competència era forta. Dir que nosaltres ben aviat plantejarem ja els següents premis. Aquí encoratjam en general a presentar-se en aquests premis, que jo crec que, diguem, són un reconeixement per la feina feta, però també són una aportació per nosaltres, perquè després aquesta feina l'hem d'aprofitar per les diverses qüestions que, com deia ara fa un moment, tenim pendent.